Començarem ja la jornada d'avui en el marc de d'aquesta activitat, la recerca sociolingüística en l'àmbit de la llengua catalana. Tenim una primera tanda de comunicacions al voltant de psicologia lingüística. Començarà Ignasi Clemente, que ens parlarà d'inclusió social i impacte de Voicet en la identitat i la comunicació de persones amb dany cerebral adquirit. En aquesta comunicació també hi participa Melissa Moyer. Tens la paraula, Ignasi. Bon dia, se me sent? Sí, val. M'imagino que tindrem temps després de parlar, si teniu preguntes, sobre l'estudi que estem fent ara mateix. Ara estem fent el treball de camp, recollint les dades, i passaré ara a fer la presentació. L'equip de recerca és la gent que teniu aquí, que són Melissa Moyer, que és la investigadora principal, Gemma Rubio, Ignasi Clemente, que sóc jo. Molt bé. I després la Marta Jiménez, que és una logopeda que treballa al centre Pont del Drago. I ahir teniu el meu correu si me voleu fer alguna pregunta o si voleu que us enviï la presentació, com vulgueu. El projecte està finançat per la Comissió Europea a través del Horizon 2020 projecte i nosaltres som una part d'un estudi més gran on col·labora també un hospital a Itàlia, una xarxa d'hospitals a Gran Bretanya i després una xarxa d'hospitals a Israel. I aquí som de la UAP i del Pont del Drago. Els interessos teòrics que encara estem, vull dir, estem ara fent la recollida de dades d'ús d'una forma etnogràfica i qualitativa, inductiva també, aquestes són les coses que ens interessen. Ara veureu per què parla de noves tecnologies. Estem interessats en noves tecnologies de reconeixement de veu, en comunicació augmentativa, assistida i alternativa, en la integració de la multimodalitat i les noves tecnologies, en interaccions quotidianes i, en el nostre cas, quan la parla està afectada, amb estratègies i mecanismes multimodals per a construir i negociar significats, i aquí incloem, hi haurà més coses, però per ara incloem la conducta facial, el contacte visual mutu, gestos icònics, emblemàtics, llenguatge de signes, també l'escriptura i l'entorn material, amb el punt de partida teòric, el treball dels Goodwin, hauria de dir dels dos, no només d'un. Estem també interessats en la construcció social de la capacitat i la discapacitat, des del nivell més microinteractiu fins a aspectes macrosocials. Perquè treballem amb gent amb discapacitats greus, tant de parla com de moviment, estem molt interessats en l'estudi de la identitat i l'estudi de partint del Spoiled Identity de Kaufman, la identitat deteriorada, mirar com se crea, se gestiona estigma i com se supera això, perquè la gent amb el que estan treballant tenen diversos nivells d'exclusió social, molts nivells d'exclusió social. I la parla constitueix una part fonamental per estudiar temes de la identitat, agència, autonomia, i me fa gràcia la paraula independència, he posat no dependència, lligades a la competència comunicativa. Val. La metodologia que estem servint és observació participant, distribuïda durant 5 dies en un treball de camp de 3 mesos, fem enregistraments selectius audiovisuals, i també, aquí la part que ja comença, la part més tècnica, tenim una aplicació que està en versió beta que estem ajudant al desenvolupament i també al testing. I part del nostre estudi és formar i entrenar amb l'utilització d'aquesta aplicació de reconeixement de veu per a persones que la parla no s'aproxima realment a la parla estàndard que podria tenir una persona amb una capacitat de parla normal. I també estem fent
entrevistes i comentaris orals o escrits sobre les experiències al llarg de l'estudi. Alguna gent pot moure els braços i altra gent que no pot moure els braços, ni hi ha gent que pels accidents que han tingut han perdut també l'escriptura, la capacitat d'escriure i llegir, i ens estem adaptant a cada una de les persones. Els participants són individus de més de 18 anys o més, amb antecedents de dany cerebral sobrevingut i causa traumàtica o vascular, que en llenguatge normal vol dir accidents, molts accidents de cotxe i molts accidents de moto, i també ictus. L'aplicació i la part que estem fent des de Catalunya és amb gent que té un diagnòstic de disàrtria severa. Vull dir, gent que intenta parlar però no se'ls entén. I són capaços de parlar, són capaços d'entendre, però quan parlen no se'ls entén. I l'aplicació en la fase que estem ara només té 50 paraules. Però hi ha molta gent que ha tingut accidents traumàtics de cotxe i ictus que tenen afectada també la part d'afàsia. Vull dir, tenen una afàsia i no poden recordar paraules. Nosaltres estem treballant d'una manera selectiva, en un estudi molt xicotet, estem treballant amb gent que la capacitat cognitiva i comunicativa més o menys ho tenen intacte. Vull dir, tenen ganes de comunicar, però quan parlen no se'ls entén. Voicet, que és el que ara ens centrarem una miqueta, és una aplicació per a mòbils, ara només està en la plataforma Apple, i tauletes de reconeixement de veu que converteix aquesta paraula que no s'entén, la converteix en paraules que s'entenen. A temps real i tot activat per veu, que també és una part molt important perquè una altra vegada hi ha gent que forma part de l'estudi que no té la capacitat de moure els braços ni les mans. Aquí hi ha, si va el vídeo bé, aquí hi ha un exemple, està en anglès, de com sona. Els parlants que estan en el nostre estudi tenen una disàrtria molt més severa que aquesta persona. Vull dir, nosaltres tenim, una de les coses que hem descobert és que tenim molta gent que les consonants realment no les poden fer. I la parla que produeixen són sons vocàlics. I alguns no tenen totes les vocals. Vull dir, això és un exemple d'una persona amb una parla en molt més bon estat que en el nostre estudi. Ara sentireu la parla, està en anglès i després us ensenyaré l'aplicació. No, que sai. Sí que fui. Va? I ara el que fa l'aplicació, no sé si es veu bé, però aquí veureu com funciona. Aquí hi ha un text i si voleu la part més tècnica ens en podem posar després. Hi ha un text, vull dir, la persona parla i a temps real l'aplicació reconeix la parla i la fa d'una manera comprensible. Now I can. Now I can. Start. Start. Speaking freely. Speaking freely. Talk it starts speaking freely. Vull dir, ara comença que puc parlar d'una manera més això. No se veu, però el text va sortint i després hi ha una coseta així que més o menys imita la parla. Un dels problemes, diguem, els sistemes de reconeixement de veu ja funcionen amb Siri i amb el vostre mòbil, també amb la plataforma de... Ah, no me'n recordo com és l'altra plataforma. Els mòbils que no són Apple són... Android, gràcies. Aquí ja funciona el reconeixement de parla. El que passa és que el reconeixement de parla que fan aquestes aplicacions més grans, si te desvies molt del patró fonètic de la llengua en què està el sistema, no te reconeix. I els nostres parlants hi ha, primera, que, per exemple, una de les persones que està en l'estudi, papà, és A-A. Aigua és A-I-U-A. Evidentment, Siri no te funciona amb això. I el Voicet el que fa és, tu introdueixes, fas uns enregistraments de la manera que tu dius una paraula i en l'output surt el que tu poses. Vull dir, si tu, jo què sé, falten 2 minuts, molt bé, si tu dius mal com pots,
L'aplicació no t'exigeix que digues mal, com es diu mal en català o mal en castellà, sinó simplement l'aplicació aprèn a base de fer 20-30 enregistraments totes les variacions, perquè a més hi ha molta variació de la persona com ho pot dir, hi ha 20 enregistraments i potser hi ha com 4, 5, 10 patrons de les maneres en què aquella persona pronuncia la paraula. Per tant, l'aplicació només serveix per a aquella persona. I després aquí hi ha més detalls de la part tècnica, està en castellà perquè no m'ha donat temps, i, però més o menys és el que us he explicat. I no sé si ja tens una... No, veritat? Tu diràs. Fem una mica aquestes càpsules, és una mica el sistema que fem anar de presentacions generalistes. Després tindrem un petit espai de discussió, en aquell moment, si hi ha manifestacions d'interès, pots acabar desenvolupant això. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bé, ara és el torn de Laura Estors. Ens parlarà d'actituds i preferències lingüístiques dels alumnes universitaris vers el català, castellà i anglès. Tens la paraula, Laura. Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies a l'organització i a tots els assistents per ser-hi. I, a veure, en principi faré 5 cèntims d'aquesta petita recerca que he començat des de fa uns quants anys. Uns quants anys vol dir dos. Perquè sempre normalment faig recerca en acolliment lingüístic, però ara l'he extrapolat una miqueta a les aules universitàries on també faig feina. A veure, el que farem serà una anàlisi una miqueta del context on ens trobem a les aules universitàries amb els alumnes universitaris de primer curs d'educació infantil i primària. I les assignatures són llengua catalana per l'ensenyament i habilitats comunicatives orals. Ens interessa saber doncs, les actituds, les preferències, com se senten a l'hora d'utilitzar les tres llengües, quina importància donen, d'acord? Per tant, normalment les meves recerques sempre s'emmarquen dins la psicologia social de la llengua, sociolingüística educativa, i normalment reviso sempre els conceptes bàsics d'aquest camp. Després, com a estudis, una miqueta que podem dir com a de referència pel que fa a mudes lingüístiques, perquè també ho treballo, veig que hi ha alguns canvis i aquests fenòmens a les aules universitàries, doncs com a referència prenc articles de Pujolà i el seu grup, i també, des de ja fa més temps, per parlar sobre les actituds lingüístiques dels mestres, doncs estudis com els de Baldaquí. La mostra, com he comentat, doncs, són alumnes de primer curs del grau d'educació infantil i primària. Són, en principi, són 165 alumnes. Hi havia 12 no presentats en aquests diversos cursos. Hem de dir que són 5 grups en total. I també he de dir que són els meus grups. Sí que és cert que sabem que cada grup doncs, té una varietat d'alumnes diferents, d'acord? Hi ha gent doncs, de doble titulació, hi ha gent doncs, que, doncs, és que els van distribuint per grups i jo he tingut la sort de tenir aquestes 165 meravelloses persones que m'han fet de mostra, d'acord? Per anar doncs, donant una miqueta de llum a les intuïcions que jo tinc a l'aula. Les classes es fan a la Facultat d'Educació, al campus Mundet de la UB, i la metodologia que he fet servir ha estat un qüestionari amb preguntes obertes i tancades, amb 14 preguntes que després us passaré. Sí? També hem fet petits debats de grup, perquè sempre els temes lingüístics, actituds i motivacions sempre surten a l'aula, sobretot en qüestions de llengua i usos, sobretot. Per mi, la importància i la motivació d'aquest estudi, que m'ha empès a fer això? Doncs, unes evidències molt clares a l'aula d'unes mudes lingüístiques, és a dir, tomba la balança cap a l'ús del castellà en pràctiques educatives a l'aula, entre relacions d'entre persones catalanoparlants. Elles mateixes utilitzen el castellà, perquè potser la companya del costat parla en castellà i ja la dinàmica canvia. Unes qüestions una mica que dius com a iròniques. Les dues som catalanoparlants però parlem en castellà. Aquestes inèrcies. Després, també, el que cridava l'atenció des de ja feia temps són les baixes notes que s'obtenen a les proves de diagnòstic quan acaben d'entrar
a la facultat. Ara, des d'ARMIF, d'acord, que és un programa de millora i innovació de formació de mestres, s'estan passant unes proves formals sobre el coneixement de la part escrita de la llengua i de la part oral, així com proves objectives sobre continguts gramaticals. Jo torno a dir que parlo, sobretot, d'aquests 5 grups que em pertanyen, permetem-m'ho dir així. Doncs les proves d'aquests alumnes meus, durant aquests anys, doncs, han estat bastant dolentes. És a dir, de la prova oral. Això pensem una cosa que és molt interessant. Aquesta gent, en principi, ha fet primària, secundària, teòricament són bilingües proficients, no? Fins i tot han fet una selectivitat, i alguns d'ells ja havien fet les proves PAP, que demà farem, no? Que són les proves d'actitud pedagògica, que fins i tot els fan aquestes proves lingüístiques. Un cop arriben al grau de mestres, fem aquestes proves i podeu veure que 58% de suspesos, 41% d'aprovats, amb una mitjana d'un 4. Sí? Prova oral. Escrita. Prova escrita. A veure, la prova oral sempre és una exposició oral sobre un tema concret. Prova escrita normalment sol ser escriure un text d'unes 300 paraules i s'avaluen les propietats textuals del text i la correcció. Sí? Com podeu veure també de la prova escrita, doncs, 68% de suspesos, 31% d'aprovats. Mitjana de la nota, 3,49. 3,5%, cap amunt. I de la prova objectiva, és a dir, què coneixem de la gramàtica en si, doncs tenim, com podeu veure, 62% de suspesos, 38% d'aprovats. Cal dir que aquest 38% d'aprovats són justets, 5 i escaig. Per tant, què m'interessa a mi com a una mica investigadora dins l'àmbit de les aptituds i de les motivacions? A mi em preocupa que aquest baix nivell lingüístic dels meus alumnes, torno a repetir, cada grup suposo que serà un món, d'acord? Pateixo que aquest èxit, fracàs en l'aprenentatge de l'idioma es degui a una actitud negativa o una emotivació vers la llengua catalana. Així, jo ho veig així. Pot ser una mica catastròfic, però ho veig així i em preocupa i vull fer-hi alguna cosa. Penso que si els futurs mestres mostren, són els futurs mestres, és a dir, és una gran responsabilitat, penso que si els futurs mestres mostren un desinterès, una motivació, treuen valor en aquesta llengua que és vehicular a l'escola, doncs penso que pot arribar a provocar doncs, una situació poc favorable per a la promoció i l'ús habitual de la llengua catalana. I després, aquí és on hi ha com l'esperança, que és el que treballem cada dia els professors treballem cada dia per això, és que tot i a vegades trobar, això sempre, l'ensenyament de català com L1, L2, L3, el que faci falta, el que hem de fer nosaltres com a mestres i docents és intentar canviar algun tipus d'actitud lingüística o canviar d'una motivació a una motivació. Nosaltres encara som a temps, no?, de moure tot això. I sobretot, el que jo intento fer, com la resta de professors, penso que no faig res excepcional, és moure sobretot una consciència, fer-los conscients de la responsabilitat que tenen, perquè no ho són, no són conscients. Són mestres, són els futurs mestres. Molts d'ells encara primer no saben ben bé què fan allà, si canviaran o no canviaran. Però després, quan se n'adonen de la responsabilitat que tenen, diuen, Déu-n'hi-do, potser ens hi posem. Què hem analitzat o què hem analitzat en aquest estudi concretament? Moltes variables. Jo normalment sempre estudio moltes variables, després em costa una miqueta més publicar-ho potser perquè són moltes dades i a l'hora de fer els buidatges ja sabeu que és feina, però usos lingüístics, hem demanat pels usos lingüístics a la llar, a la universitat, amb els amics, amb les noves relacions, és a dir, com trenquem el gel, no? Després, preguntes pel fet de poder entendre i justificar quin valor donen el català, el castellà i l'anglès en l'àmbit universitari i laboral, perquè moltes d'aquestes persones, al mateix temps que estan estudiant, estan treballant. I després, m'interessa moltíssim conèixer l'opinió que tenen sobre la seva formació prèvia en aquestes tres llengües. És a dir, si creuen que han arribat amb una competència proficient a la universitat. A veure, doncs això a vegades també crea com a discrepàncies perquè ells pensen que arriben molt ben preparats perquè han superat totes les proves i arriben, i les primeres proves objectives és quan t'arriba
una miqueta doncs, arribem a la realitat. Potser hem anat passant i ara ens donen ens cau un gerro a Déu a freda. Entendre i justificar el canvi de la seva llengua habitual. Per què canvien la seva llengua habitual del català al castellà o viceversa? Reflexionar sobre el fet que els alumnes creguin que és important i necessari reforçar l'aprenentatge de les tres llengües de l'ensenyament. D'acord? És què creuen ells. I perfilar el tipus d'actituds, és el que més m'interessa. El qüestionari és aquest. Quina és la teva llengua materna? Tenen aquestes preguntes més tancadetes. Quina és la teva llengua habitual? Quina és la llengua per conèixer gent nova a la universitat? Penseu que són semiobertes, perquè a mi el que m'interessa sobretot és el que ells expressen posteriorment, tant a la part escrita quan els pregunta el per què i els debats de classe, que no és on ells s'expressen. Després, parles habitualment castellà amb els companys de classe? Per què parles en castellà amb gent que saps que també parla català? Amb quin idioma te sents més segur a l'hora de parlar a la universitat per fer treballs? Estàs d'acord amb l'afirmació la gent parla més català que castellà dins i fora de l'aula? Per què? Has canviat la teva llengua habitual amb les relacions que has establert amb els companys de la universitat? Aquí sobretot és molt important per veure realment les mudes lingüístiques. Sí? Creus que has arribat ben preparat? Això també és debat obert. I creus que els mestres han de ser un model per la llengua, pels infants? Sí. Això també és molt interessant. Has tingut bons models de llengua catalana a l'escola? Ara, clar, veuen tot el que han après ells i comencen a criticar tot el que han vist, no? Però, diu, potser no he tingut bons models, però molt bons professors, eh? Dic una cosa, no treu una altra. Els professors aquí tenim una molt bona feina a fer sempre. I després, sobretot, quina importància en el fet d'haver d'acreditar un nivell determinat d'anglès. Situacions positives i negatives en l'ús d'una o altra llengua, anècdotes, que això és el que ells s'emporten. Són personetes de 18, 19, 20 anys i això ells els posa molt a flor de pell, les emocions i les sensacions que tenen a l'hora d'utilitzar les llengües. I després els proposo que ordenin la importància d'aquestes tres llengües segons l'àmbit. Doncs tenim molts resultats, ja sé que estaré fora de temps, però no passa res, jo plegaré quan hagi de plegar. Cal tenir en compte, doncs, sobretot, que a vegades molts dels resultats que sortiran venen molt condicionats pel perfil lingüístic d'aquests alumnes. Vull dir, si us hi fixeu, la llengua materna d'aquestes 165 persones, el 58% és el castellà. D'acord? Fixeu-vos que el català només és un 18% la seva llengua materna. I la llengua habitual, mireu ja com comença a tombar ja cap al castellà. Sí? Ha hagut un increment de la llengua catalana i baixa el català fins un 8%. Per tant, sí, ja marxem. ja marxem. Ràpidament, què creuen del castellà? Doncs que és la llengua més fàcil, surt espontània, és graciosa, és una llengua jove, és còmoda, no? Català, oi, costa molt, cal pensar molt. Llengua que cal aprendre per treballar, esclar. Però crea inseguretat i vergonya a l'hora d'utilitzar-lo. Intento, aquesta és la frase apoteòsica sempre, intento. Intento usar-lo però em costa. Intento fer el canvi però no puc. Alguns companys em miren estrany a vegades quan el parles o no toca. Interessant, haurem d'analitzar aquest aspecte. Alguns professors m'han arribat a dir que per parlar així el català més val que parli castellà. És a dir, tenen moltes coses dins, han de treure molta informació. Sobre l'anglès, que és molt important, però molta inseguretat perquè no se senten ben preparats i saben que han d'acreditar un nivell i són conscients que hauran d'anar a acadèmies i estades a fora, que els costarà molts diners per poder arribar a tenir un nivell de competència proficient en anglès. I sobre el coneixement de les tres llengües, segons ells, permeteu-me que són idees seves, creences seves, segons ells, hem arribat poc preparats a la universitat. Molt coneixement teòric de les llengües, poc ús i mínima correcció del feedback. I la resta, doncs ja ho farem un altre dia. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo continuaré demanant disculpes sempre per la rigorositat a l'hora de seguir l'horari. No? Bé, ara és el torn del Pep Nadal, en un projecte que també hi participo jo i d'altra gent, ara en parlarà el Pep, Llengua, identitat i cohesió social, el paradigma dels territoris de frontera lingüística. Com entro aquí jo? La vostra no? On? Això aquí. Ah, sí.
Bé, bon dia a tots i gràcies per escoltar-nos. Aquest és un projecte que ja fa 3 anys que dura, és un projecte del Ministeri, però alhora és un projecte complementat per l'Institut d'Estudis Catalans i el portem a terme professors de la Universitat de Girona, dels departaments de Filologia i de Psicologia i professors de la Universitat de Rovira i Virgili, Miquel Àngel Pradilla, per exemple, o de la Universitat de Lleida, per exemple, en Ramon Sistac. Per començar a parlar del projecte, ja sé que tinc molt temps, aniré tan ràpid com pugui, jo primer volia plantejar unes qüestions teòriques que es veu bé això o no? No. Ja m'ho ha desfet ara. Què vols dir ara? No, si jo només vull això, no vull pas... Vale. Des del punt de vista teòric, el nostre punt de partida, abans de començar a parlar del que treballem, queda reflectit una mica aquí. Nosaltres partim de la idea que una llengua és un sistema escalar d'entitats lingüístiques que van des de la llengua més local a la llengua més estandarditzada. Una llengua normal és aquella que té tots els nivells una sobre l'altra i que, per tant, pot ser utilitzada en una, diguem, en un registre d'ús molt ampli. Si una llengua només té dialectes locals, seria el cas d'aquí a l'esquerra, allà dalt, és una llengua que només serveix per parlar a casa i no res més. I ja n'hi ha hagut, hi ha hagut moltes èpoques en la història d'una llengua que són així. Quan la gent no es mou de casa, quan jo avui m'ho apuntava aquí, quan la perspectiva d'una persona és el campanar del poble i el so de les campanes, que això ha estat durant molts i molts anys la perspectiva de la gent del nostre país, es fa que la gent vivia en el poble i prou, i per tant ja en tenien prou amb utilitzar un dialecte local i prou, però això no era una llengua, això era la llengua de cada lloc. Si en canvi anem a l'extrem final, quan tenim només una llengua estandarditzada, en el cas més extrem ens trobem una llengua morta, és a dir, el llatí és obvi que és una llengua estandarditzada que no té dialectes, però esclar, tampoc té parlants. Per tant, no és una situació normal. La situació normal d'una llengua és aquella en la qual hi ha tots els registres possibles. Una mica en els gràfics de sota intento d'explicar-ho. Aquí trobem un cas en el qual, fixeu-vos bé, aquí hi ha els que parlen dialecte, aquí els que parlen estàndard. Quan el 100% parla dialecte, ningú parla estàndard. Això és una època de la història d'una llengua. A mesura que va augmentant la presència d'una llengua més col·lectiva, s'arriba a una situació en la qual, és la ideal, tothom parla la llengua col·lectiva i alhora tothom parla la llengua local. Per tant, des d'un punt de vista de salut lingüística, que seria el que reflecteix aquest quadre d'aquí dalt, la llengua és capaç de ser utilitzada a tots els registres. Si, en canvi, la llengua parlada comença a baixar i es manté fins arriba a una situació en la qual el 100% parla estàndard però ningú parla el que es parla habitualment, llavors la llengua acaba sent una llengua morta. Aquest és un primer punt que s'ha d'entendre per entendre per què treballem el que treballem. El segon, aquest sistema dialectal és un sistema desequilibrat. Hi ha un centre i una perifèria. El centre és la llengua estàndard, ens agradi o no, és percebuda com el centre de la llengua i la perifèria són totes les llengües locals. Però també s'ha de tenir en compte que aquestes llengües locals són unes més perifèriques que les altres, és a dir, el català estàndard té dialectes orals més pròxims al català estàndard que no pas d'altres, és a dir, el gironí és més pròxim al català estàndard que el lleidatà. Ens agradi o no ens agradi? Un lleidatà, si li preguntes què parla, pot contestar lleidatà o nord-occidental. Un fregatí dirà fregatí, habitualment. Un gironí
ningú dirà mai jo parlo gironí, tothom dirà parlo català, perquè la perspectiva és diferent, és a dir, el desequilibri entre la proximitat de l'estàndard i el dialecte és diferent en el cas de les llengües pròximes a l'estàndard o les llunyanes. Això crea una situació extraordinàriament complexa en la qual les relacions entre el dialecte i l'estàndard són difícils d'estudiar però molt importants per saber quin tipus de política s'ha d'acabar fent. Nosaltres, per poder treballar aquesta qüestió, el que hem fet ha estat agafar la frontera lingüística, perdó, la frontera administrativa que separa Catalunya d'altres territoris i que, per tant, separa l'espai lingüístic on es parla català, és a dir, la frontera que separa la Catalunya francesa de la Catalunya espanyola, i deixeu-m'ho dir espanyola i francesa perquè de moment som propietat d'uns altres, i ja espero que un dia no passi així, però de moment no és així, una altra frontera administrativa que separa la parla catalana de Catalunya i la parla catalana d'Aragó, i una altra frontera que separa la parla catalana de Catalunya i la parla catalana del País Valencià. Per estudiar això, nosaltres hem agafat pobles, parelles de pobles que estiguin situats a cada banda de la frontera a molt poca distància. Per exemple, a la Franja hem agafat Montanui i Vilaller, 4,4 quilòmetres de distància, el Bel del Ferràs, 11 quilòmetres de distància, Fraga, Serós, 11 quilòmetres de distància. Després tenim una banda del sud que és situada entre el País Valencià, Aragó i Catalunya, on hi ha el Forcall, Calaceit, Pena-roja i Batea, on hi ha una mica més de distàncies, arriba a haver-hi entre 40 i 25 quilòmetres entre aquests pobles, i finalment hi ha Vinaròs i Alcanar amb 8 quilòmetres a peu, 11 quilòmetres per carretera. Per tant, pobles que són molt junts, però formen una unitat física, però que té una característica, que és que té una frontera que els separa. I el que volem estudiar és aquesta frontera, quins efectes acaba tenint. Per estudiar-ho, el que hem fet ha estat, repeteixo, agafar aquests 14 pobles, 6 d'Aragó, 2 de valencians, 6 de catalans, i passar, primer de tot, agafar unes dades censals, en les quals li preguntem a la gent que analitzem, els hi preguntem quins estudis tenen, quina edat tenen, què parlen amb els pares, què parlen amb els avis, què parlen amb els amics, què parlen amb la dona o amb la parella, què parlen a la feina, com anomenen allò que parla. No els demanem com anomenen el català, perquè el que volem saber és precisament si anomenen allò que parlen català o una altra cosa, per tant, el que parleu com en digueu, i després com us sentiu identitàriament, què sou, aragonesos, catalans, canareus, vinerossencs, valencians o què? Això ens dona unes dades censals que els traguem a partir de 499 persones que hem enquestat a cada un, bé, en aquests diferents pobles, pobles petits amb 25 persones, pobles grans com Fraga o Vinaròs amb 50 persones, en total 499 persones. D'aquestes dades censals que ara ja les tenim, tenim molta informació i després n'explicaré un cas, però primer vull acabar d'explicar la recerca. I després, a part d'aquestes dades censals, nosaltres fem dues coses més a la recerca. Una és tres qüestionaris oberts on demanem a aquests 499 persones de pobles diferents, per tant hem de tenir en compte si és home, si és dona, si és gran, si és jove, si és d'aquest poble, si és d'aquell, el que diuen, per tant tot això ho podem creuar, però els hi preguntem, primer, els hi demanem, associa allò que parles amb 12 paraules, amb què ho associes? És a dir, allò que parles, i la gent de Fraga et diu, jo associo la meva parla amb faldeta, que és la festa local de Fraga, o jo associo la meva llengua amb mullereros, que és el nom que donen els préssecs, o jo associo la llengua, en aquest cas a Fraga no, però podria dir a l'11 de setembre, que és una festa nacional catalana. Bé, molt bé, nosaltres agafem aquest tipus d'informació i després, ja en parlaré, la treballem. Un segon qüestionari fa referència a què sentiries si fessin desaparèixer, i ara sí que preguntem, el català. Quina emoció
o quin sentiment tindria si fessin desaparèixer el català. Aquí preguntem al català, no com abans que dèiem només la parla, perquè sí que volem saber si aquell que ens ha contestat que parla fregatí, poso per cas, ara contesta que li és igual que desaparegui el català o no. I hi ha gent que diu, sí, a mi si desapareix el català m'és igual, però fregatí estaria disposat a deixar-me matar. Hi ha gent que ho diu això, però hi ha gent que diu, no, jo no vull que desaparegui el català, i en canvi ha dit que parla fregatí. Però en aquest sentit volem saber-ho. I després un tercer qüestionari, també amb 12 respostes obertes, és què estaries disposat a fer, com actuaries, quin comportament estaries disposat a tenir en relació a la llengua catalana. Per tant, uns qüestionaris on demanem, primer, representació social de la llengua, segon, sentiments o emocions respecte a la llengua, i tercer, comportaments. Entre altres coses perquè creiem que les emocions depenen de la representació i el comportament depèn de les emocions. Per tant, en aquest sentit, no és pas perquè sí que fem aquestes tres preguntes. I finalment, acabaré de seguir, i finalment passem unes entrevistes que encara no hem elaborat. Una dada, només vull explicar una dada, respecte a les dades censals. Fixeu-vos bé, aquí hi ha les respostes que ens han donat en relació a la identitat tots els pobles de fora de Catalunya. Ara aquí no ho veieu bé, però després ho passaré en particular de cada identitat. Les identitats que hem treballat són catalana, aragonesa, castellana o espanyola, valenciana. Hi ha gent que diu jo em sento català i aragonès, per tant, compartida. Hi ha gent que diu jo em sento català i espanyol i europeu, per tant, una identitat escalar. Hi ha gent que diu jo em sento d'esquerres, aquí en diguem identitat ideològica. Hi ha gent que diu jo em sento fregatí i prou, doncs identitat local. O hi ha gent que diu jo em sento, o jo no sé què dir, doncs no ho sap i no contesta. Molt bé. Curiós, perquè davant d'aquestes respostes, fixeu-vos bé, la identitat catalana, aragonesa, valenciana i espanyola, aquí són les quatre. Fixeu-vos bé, dintre de Catalunya hi ha gent que diu que se sent català. No és tothom, però Déu-n'hi-do. Fora de Catalunya, català és molt poc, però hi són, a Aragó. Aragonesos se'n senten també a Aragó. Valencians, fixeu-vos bé, a dos pobles valencians, al Forcall, ningú contesta que se senti valencià, i a Vinaròs, molt poca gent contesta que se sent valencià identitàriament. Identitàriament. Què passa en aquests tres pobles? Doncs si mirem, per exemple, la identitat ideològica, que és aquesta tan estranya, o no sap, no contesta, doncs fixeu-vos, Calaceny, Pena Roja, el Forcall, o se senten d'esquerres, de dretes, independentistes, guapos o el que vulgueu, o no saben, no contesten. Però ningú és ni català ni valencià, ni... és una cosa estranyíssima. Però després te'n vas a Batea, que és el cantó d'aquests pobles, però és Catalunya, una petita part de la gent se sent catalana, però la gran majoria o no sap, no contesta, o se sent d'esquerres, o de dretes, o independentista, o el que vulgueu. Per tant, aquí, analitzant més això, el que estem descobrint és que, per exemple, això que parlem de la franja, hem de parlar de les franges. Aquí, a la zona del sud, aquesta zona del Matarranya, els ports més Batea, funcionen aïlladament de la resta. Probablement perquè, si agafem un mapa dels fluxos de relacions, descobrim que la gent de Calaceny, Batea, Pena Roja i el Forcall es relacionen amb el Canís, amb Tortosa o amb Gandesa. Però amb cap altre, ni amb Terol, que és la capital d'una part d'aquesta gent, tots diuen Terol, si no hi hem estat mai, són 200 quilòmetres. Però Lleida, amb entrevistes que s'han fet la gent d'aquí, diuen no hi hem estat mai a Lleida. Tarragona, molt poc. Barcelona, poc. És a dir, no tenen relació fora del territori aquest. Mentre que Fraga, Senós, Albelda, Alfarràs, etc. tenen Lleida com a punt de referència absolutament fonamental. Per tant, és lògic que les respostes siguin diferents. Bé, aquest és un resultat. I ara sí que acabo, però només vull fer tres preguntes perquè ens ajudeu. Quan fem les enquestes, perdó, els qüestionaris, les respostes són enormes. És a dir, la gent no contesta
si han de dir 12 paraules 500 persones, no tenim 100 respostes, tenim 1.500, 1.800 respostes diferents. Nosaltres després hem de categoritzar-ho per tenir 40, 50 paraules amb les quals poder treballar. Per tant, si un contesta trist i l'altre contesta trista, o tristos, o entristit, posem tristesa i ja està. Ja em sembla bé. Però no sempre és tan fàcil de fer aquest tipus d'operació. Per exemple, quan algú diu jo em sento empipat i l'altre diu jo em sento emprenyat, hi ha 144 que diuen empipat i 78 que diuen emprenyat. Esclar, tothom que està emprenyat està empipat, no tothom que estigui empipat està emprenyat. Si posem emprenyat i empipat junts, i posem empipat o enfadat, enfadat passa a ser la primera paraula per freqüència. Si els posem separats, són la cinquena i la setena. Però, en canvi, tenim un matís. Què s'ha de fer? Això no sabem què s'ha de fer. Nosaltres consensuem, ens reunim 5 o 6, discutim i prenem una decisió. Però són decisions molt personals. S'ha de fer així o no s'ha de fer així? No ho sé. Quan un contesta, jo em sento, com te sentiries? Polititzat. Què vol dir polititzat? Em sento trist, i em sento emprenyat, em sento ràbia, però em sento polititzat. O ho interpretem dient em sento combatiu, em sento militant, però doncs estem fent una interpretació. O no sé com s'ha de resoldre. O, per exemple, si algú contesta jo em sento incomprès o jo sento incomprensió, aquí, si posem incomprensió i incomprès junts, estem cometent un error. Perquè jo, si em sento incomprès, vol dir que els altres no m'entenen a mi. I si jo sento incomprensió és que jo no entenc el que està passant. Per tant, són dues perspectives completament diferents. Problemes d'aquests els tenim constantment. I no sabem si consensuar entre els 5 o 6 que investiguem les respostes és correcte o si hi hauria d'haver algun mecanisme diferent que ens permetés d'utilitzar categories predefinides, que no tenim. I per tant, en aquest sentit, quan treballes amb sentiments o amb representació o amb comportaments, les coses són bastant, bastant complicades. En tot cas, una mica anem per aquí i ja veurem com acabarà tot. Bé, us vull confessar una cosa. Abans de començar, abans de venir, hem pres un cafè amb els companys gironins i lleidatana i hem fet una juguesca, a veure quant de temps es passaria. Hi ha hagut una juguesca en què hi havia conseqüències. Algú havia de pagar el cafè. Si arribava als 20 minuts. No ha arribat als 20 minuts. No, i no era un cafè, era un dinar. És a dir, no ens ha agafat desprevinguts, vull dir això. Que l'has de pagar tu. Per això li deixava pas, a veure si passa dels 20 minuts. Bé, tenim un momentet per poder debatre coses. Jo crec que hi ha tres comunicacions molt interessants. L'Ignasi Clement, una part de lingüística aplicada molt, molt, que motiva moltes preguntes. Hi ha la part de la Laura Storch, d'actituds, motivacions. Ahir precisament parlàvem i comentava l'Albert Bastardes, deia, hem de fer... És el moment de fer micropolítiques lingüístiques. Certament, l'àmbit del professorat és un marc clau per poder ser treballat a fons. Hi ha la comunicació que ha presentat el Pep Nadal. Teniu la paraula per si voleu fer algun... Que pugin els altres, eh? Sí, per favor. Si podeu pujar... Laura i Ignasi. Podeu demanar paraules? Sí, Gabriele d'una banda i Albert després. Buongiorno, sono Gabriele Iannaccaro, mi dispiace ma parlerò italiano. Ho una domanda per Francesco Eliu. Lui dice che i dialetti all'inizio della comunicazione, io ho fatto un po' fatica a seguirlo perché per quelli che non sono parlanti catalano questo modo di parlare molto emozionale è particolarmente complicato da seguire, quindi forse non ho capito bene. Dici che c'è una relazione tra i dialetti e lo standard, che naturalmente può essere una relazione di glossia, eccetera, eccetera, questo lo sappiamo molto bene. Però dici anche che non si può mantenere vivace
una lingua se questa lingua non è standard. Ecco, secondo me questa è una cosa che possiamo discutere, perché abbiamo molti esempi nel mondo di lingue che costituiscono il polo basso della diglossia e che va bene che stiano soltanto lì e che non sono lingue standard, ma che sono lingue fortissime. Lo Schweizerdeutsch, per esempio. Il tedesco svizzero è parlato da tutti, assolutamente da tutti, anche nelle aule universitarie, ma non è scritto da nessuno. Sì, ci scrivono le barzellette, ma non è una lingua standard. Gli svizzeri tedeschi non vogliono che sia una lingua standard. In molti contesti del friulano, che pure potrebbe essere lingua ufficiale della Repubblica Italiana, i parlanti, soprattutto in montagna, dove si parla dappertutto il friulano, i bambini piccoli parlano friulano normalmente, è l'unica lingua presente, anche quando ci sono degli stranieri, anche quando vado io mi parlano in friulano, perché tanto si capisce, dicono loro, ebbene, non vogliono scrivere in friulano, non vogliono che questa lingua abbia presenza alla posta, non vogliono le trasmissioni televisive in friulano o in Schweizerdeutsch o quello che volete voi. Riflettiamoci su questo, perché la pianificazione linguistica non necessariamente deve prevedere la standardizzazione. Deve sì prevedere il rafforzamento della lingua e la trasmissione intergenerazionale, come già diceva Fishman ovviamente ai suoi tempi, ma non necessariamente una lingua deve diventare una lingua ufficiale, una lingua scritta, una lingua che arriva ai livelli elevati della diglossia per essere una lingua forte. Anzi, spesso il problema è proprio questo, che gli si fa fare alle lingue un salto troppo grosso. Molte minoranze italiane e europee sono passate dal livello di niente a livello di lingua ufficiale nella quale si potevano scrivere le leggi, e le lingue non sono preparate a farlo e i parlanti non sono preparati a farlo. Grazie. Questo è un dibattito molto interessante e difficile, perché è vero, per esempio la Svizzera succede questo che tu dici, ma nella Svizzera tutti hanno la lingua standard nell'altro paese. Quelli che non scrivono quello che si parla nella Suiza, scrivono in alemany, o scrivono in italiano, o scrivono in francès. I per tant, sí, però està, però tenen la possibilitat. Per tant, si van a la universitat, poden utilitzar el francès. A veure, la pregunta meva és, la gent del Friül que pot no tenir i no vulgueu una llengua estàndard, no sé si no la volen, en tot cas, Pasolini va presidir l'Acadèmia de la Llengua Friülana ja fa molts i molts anys. Sí, és vero. Però en tot cas, però clar, quan aquests friulans van a la universitat, no hi van en friulà, hi van en italià. I quan miren la televisió no la miren en friulà, la miren en italià. I quan van al cinema no el miren en friulà, el miren en italià. I per tant, i quan van a l'estranger parlen o en anglès o en italià, però no en friulà. Per tant, la pregunta és si aquesta llengua, diguem-ne local, i no ho dic en mal sentit, serveix per la vida d'allà, però no més que per això. Aleshores, si tu vols anar més enllà, acabes o estandarditzant la pròpia llengua o utilitzant una llengua estàndard que no és la teva. Esclar, el drama és que si tu estandarditzes massa, aleshores el que estàs fent és matar els dialectes o la llengua parlada, i això és viscut molt malament pels parlants. Sobretot quan, a més, s'hi afegeixen coses. Per exemple, jo no sé en el cas del Friül, no ho conec, però en el cas d'aquí sí. Els que viuen malament la desaparició del dialecte, poso per cas, fregatí o d'un poble qualsevol d'aquests que he esmentat, la pregunta que jo faig és, viuen malament la desaparició del seu dialecte, anorreat per la llengua estàndard, o viuen malament la desaparició del seu món, que porta una llengua? És a dir, la gent viu malament que ja no es diu, per exemple, fer formiguers al Matarranya, o la gent el que li sap greu és que no es facin formiguers. Fer formiguers és agafar uns feixos d'argelaga, posar-hi fang, cremar-ho, i com si fos una, com si fessis carbó, i la cendra que surt d'aquí la fan servir, encara avui, per adobar el camp. Clar, hi ha poemes, per exemple, ara me'n recordo com es diu, un que és de Pena Roja, en Lombard, que diu
Esclar, ningú diu fer formiguers. No, el problema no és que ningú diu fer formiguers, és que ningú fa formiguers. És a dir, el que passa és que ell ho trasllada a la llengua, el problema. Al final, per tant, darrere de la llengua hi ha formes de vida. I és veritat que les formes de vida local, en aquest moment, esclar, la gent no diu la paraula esclops, no. La gent no fa servir esclops. Per tant, per què cony hem de dir la paraula esclops? Aquest és el problema. Francese e tedesco praticamente hanno Lussemburgo soltanto i primissimi tempi e poi pian piano diventa una scuola francese e tedesca, ma rimane profondamente lussemburghese nei suoi portati culturali. Allora, io sono d'accordo che poi i friulani quando vanno all'università non possono studiare in friulano, ma tanto non potrebbero studiare in friulano in nessun caso e non gli converrebbe, se sono sani di mente, studiare in friulano. Gli conviene studiare in italiano o meglio ancora in inglese? So di dire una cosa sulla quale non tutti sono d'accordo, ma se il mio figlio, io, persona sana di mente, devo fare scegliere a mio figlio se imparare il friulano o se imparare l'inglese, da linguista, da innamorato delle minoranze, da etnolinguista, antropologo e sociolinguista, gli dico imparati l'inglese. Detto questo, attraverso l'inglese si possono fare passare contenuti propriamente friulani, che è quello che succede nella scuola del Lussemburgo, per esempio, ma ne parliamo poi a voce. Grazie. Sì, us demanaria una certa brevetat ja, perquè tot ha estat justet de temps, eh? El debat és interessant. Ara ja t'he guanyat l'aposta, per tant. El debat és interessantíssim, no cal ni dir-ho, Albert? Sobre això que esteu parlant, crec que hem de tenir en compte que també hi ha llengües, o no sé com li hauríem de dir, que no tenen estàndard. I, per exemple, a les societats de caçadors-recolectors hi ha llengües, hi ha realitats lingüístiques, però, evidentment, no tenen estàndard. Això cal tenir en compte, també. Bueno, jo el que volia dir és, primer, felicitar-vos per aquesta recerca, que és molt interessant, però els que ens dediquem a anàlisi d'enquestes i tot això, sempre fem preguntes metodològiques. I la pregunta era, aquests 50 o aquests 25 que heu triat a cada una de les ciutats o pobles, com els heu triat? A veure, primer de tot, que no ho he dit, m'he descuidat, són catalanoparlants. No és pas massa difícil perquè, per exemple, a la zona del Matarranya, etc., el 95% de la població és catalanoparlant, però en principi són catalanoparlants, una primera tria. Després, sí que hem buscat que hi hagués representació d'una franja d'edat, gent que anomenem jove, gent adulta, gent gran i gent vella. Separem els de 50, 60, 70 anys i més de 70, perquè ens interessava veure fins a quin punt una persona que té més de 70 anys viu més bé o més malament la penetració de l'estàndard, si és que hi és, o la defensa del dialecte, si és que hi és, a diferència del que passa amb una persona jove que potser ho accepta, és a dir, volíem saber. Després també hem buscat que hi hagués homes i dones amb una proporció adequada i després que hi hagués gent amb estudis primaris, secundaris i superiors. Amb coses sorprenents, per exemple, ens trobem que el nivell de formació de les dones a tota la zona de la franja és extraordinàriament més alt que el dels homes i que el nivell d'estudis superiors doble les dones que els homes. És a dir, el doble de dones amb carrera universitària que d'homes. Per què? No ho sé, però és un fet que surt. Ara hem triat una mica així. I després les enquestes les han fet gent d'allà, no nosaltres, perquè nosaltres allà som un cos agressor que no podem pas fer-ho. Per tant, nosaltres hem agafat gent del territori, per això teníem en Miquel Àngel i en Ramon Sistac i l'Anabel Gràcia, que ens han ajudat, en Nacho Sorolla també, etcètera, a fer i a buscar gent d'allà que fes les entrevistes, els qüestionaris, etcètera. Si no, nosaltres no ens haguéssim sortit. Des d'un punt de vista demolingüístic, de la nostra, diguem-ne, mirada demolingüística, no és una mostra representativa.
és evident, però sí que, diguem-ne, amb tota una sèrie de variables que s'han tingut en compte, ens permet orientar tota una sèrie d'interpretacions. Per tant, diguem-ne, és un àmbit en aquest sentit més especulatiu a partir de... bé, un... Perdona? Sí, qualitatiu. Sí, sí, òbviament. Bé, moltes gràcies. Jo aturaria aquí el debat perquè tenim una altra taula que ha de continuar i si de cas hagis llevat que algú de vosaltres tingui alguna pregunta absolutament imprescindible a fer, passaria a l'altra. Aneu bé? Vinga, doncs. Doncs comencem l'altra sessió de comunicacions vinculades a llengua i treball. Albert Favà, Albert, Anton Ferret, i seran els que presentaran. I presentaran la recerca en Market, estudis de la Direcció General de Política Lingüística en l'àmbit de l'empresa. Suposo l'equivalent d'això que s'ha comentat d'una micropolítica lingüística orientada al sector socioeconòmic, que inclou elements de recerca i elements d'acció, però el que exposarem ara concretament serà la part de recerca. Hi ha dues parts, la primera té relació amb les grans marques, cada vegada més presents en tot el panorama, en tot el món que ens envolta, i l'altra, la segona, la que presentarà l'Albert, fa referència al comerç més tradicional, al comerç ubicat en un carrer, etc. Començarem en aquesta primera part, que és la més nova, de fet el treball amb carrers, amb comerç tradicional fa molt més temps que dura i inspira directament i marca i condiciona com hem concebut aquest segon plantejament que en diem Enmarca't. Enmarca't, com us deia, inclou elements de recerca i elements d'acció, s'ha concebut conjuntament entre el Servei d'Informació, Difusió i Estudis i el Servei de Foment de l'Ús de la Direcció General de Política Lingüística, que és el responsable, la Montserrat Nadal, que és la part que porta més la part d'acció. Pel que fa als estudis, l'equip que hi ha treballat és l'equip d'estudis de política lingüística, en Joan Soler, l'Anna Torrijos i la Carla Bruguera, que són aquí. Enmarca't, com us deia, doncs és un projecte per impulsar l'ús del català entre grans marques, parteix de dos estudis, un que analitza l'ús del català a les grans marques, és un estudi que ja vam explicar succintament fa un parell d'anys en aquestes mateixes jornades, un segon estudi que va analitzar les preferències dels consumidors pel que fa a la llengua a les grans marques i un pla d'acció, que és el que no explicarem aquí. Pel que fa, i ho explicarem molt de pressa, el primer estudi de tots, el que analitza l'ús del català a les grans marques, van fer dos estudis ara fa un parell d'anys. El primer era per saber quines eren les marques que tenien més impacte en la vida dels ciutadans de Catalunya, era un estudi de notorietat, en la qual li preguntàvem a la gent quines marques eren les que recordaven en general i en aspectes concrets, en àmbits concrets de la seva vida quotidiana. La segona part va ser observar com actuaven lingüísticament aquestes grans marques i inspirant-nos en la metodologia Ofercat, que ens explicarà l'Albert després, vam fer una gran simplificació de possibles usos i ens vam centrar en dos grans elements de contacte de les marques amb el ciutadà, que són el web i que són els telèfons d'atenció al públic que tenen totes les grans marques. D'aquests dos elements vam agafar, en el cas del web, quina era la llengua en què es trobava el ciutadà, si tenia l'ordinador configurat en català, l'ordinador i el navegador, i la segona cosa que vam observar va ser si, amb independència d'això, tenia entre el repertori de llengües el català. I pel que fa al telèfon d'atenció, en primer lloc el que fèiem era comprovar quina era la primera llengua en què ells interaccionaven amb el ciutadà, sense dir res, allò trucant, esperant bon dia, buenos días, que sigui, no? I la segona cosa, veure si s'adaptaven o no a la llengua. I a part vam fer altres cosetes, de tot el detall de tot això ho podeu trobar al nostre web, el podeu consultar, simplement perquè és una cosa que vam presentar fa dos anys aquí, perquè veieu el resum per sectors, aquest és la suma dels quatre elements que vam observar, la mitjana que vam fer, quin és el resultat que ofereixen els diversos sectors i estem parlant de les marques líder que tenen tota la gent al cap. Veiem que on hi ha més disponibilitat del català és a subministraments de la llar, transport de viatgers, aigua, o sigui, estem parlant de serveis que tenen una relació bastant important amb l'administració, amb els serveis públics, vaja.
Després en veiem d'altres que tenen vinculació amb àmbits molt vinculats, per exemple, al territori, o en els quals s'ha treballat molt des d'una perspectiva de política lingüística, seria el cas de l'aigua, vins i caves, llets i iogurts, productes làctics. Penseu que el que sí que hem observat és que quan en un àmbit es comença a treballar en català, els altres s'hi van afegint, i la cadena va baixant fins a baix de tot on tenim el tabac, això deixem que és residual, però hi ha altres productes importants, higiene i cura personal, cadenes de restaurants, automòbils, on l'ús del català està sota mínims. Veieu dues franges amb un verd més fosc, marques amb lideratge destacat. Aquestes són les marques que la gent diu quan els hi preguntes directament, sense dir cap àmbit, escolta, digui'm tres marques. I la gent diu Coca-Cola, ja us ho podeu imaginar, no? Doncs aquest és el resultat que ofereixen. I de la totalitat de marques que tenen més d'un 3% de notorietat, o sigui, del conjunt de totes les marques, les que són més presents, el resultat és la segona franja verda. Per tant, les marques líder utilitzen més el català que el conjunt de les marques. Això són elements que ens ajuden. Aquí el que buscàvem és recerca aplicada, buscàvem argumentari per adreçar-nos a les marques. Segona part de l'estudi, preferències dels consumidors. Com perceben aquest tema els consumidors? Vam anar a un panel de consumidors, 2.000 enquestes, 95% de confiança, 2/19 d'error mostral, CAUI, un panel de consumidors convencional, pensat per fer estudis justament de les mateixes empreses, de les mateixes marques, quan volen saber com poden guanyar més diners, com poden vendre més, etc. etc. O sigui, hem utilitzat les seves eines. La pregunta, li agradaria trobar el català en les xarxes socials, les etiquetes, l'embalatge, el web, etc., de les seves marques preferides, què diuen els consumidors? Aquí buscàvem armar-nos de raons per quan anéssim a veure les marques. Quin és el resultat? Doncs que ens trobem, fixeu-vos que hi ha una regularitat enorme, sobre el 60% i escaig volen que hi hagi català a les seves marques. Això vol dir que ells consideren que el català és un valor afegit. Això quantificat en consumidors, 4 milions i escaig de consumidors, que aquestes marques tindrien més satisfetes si utilitzessin el català. Aquest és l'argument que buscàvem. Desgraciadament, ens en vam trobar amb un altre d'argument, que és que hi ha un 17-20% que nosaltres no ens hauríem imaginat mai que hi fos i que ens el vam trobar, que rebutgen el català a les seves marques. Això és una qüestió doncs, important també, perquè hi ha una sensibilitat, tenim un problema. Si hi ha una gent que rebutgen una o dues llengües d'aquí a Catalunya, doncs és obvi que hi ha feina a fer aquí, no? Aquest és el resultat, xarxes socials, etiquetes, embalatge, web, botiga web, atenció presencial, atenció telefònica, no hi ha diferències significatives. I vam preguntar sobre alguns productes concrets que ens interessaven, navegador del cotxe, etiquetatge en les begudes, webs i apps de bancs, atenció pública als supermercats i telefònica, aquestes empreses de telecomunicacions tan presents a la nostra vida. Els resultats són els mateixos, hi ha una gran acceptació, però també hi ha un cert rebuig. I després vam aprofitar per preguntar amb quina llengua tenen configurat l'ordinador. Això per saber-ho, és una dada que podem aportar. Doncs hi ha un 34% de les persones que tenen l'ordinador configurat en català. Aquesta és la proporció. El mateix passa amb l'ordinador personal, el de la feina, el personal, i el mateix passa, amb petites variacions, amb el telèfon mòbil. I després vam preguntar també de passada quines llengües utilitzaven quan es comunicaven amb missatgeria, tipus WhatsApp, Telegram, etc., i quan es comunicaven a les xarxes socials. I el resultat és aquest. Aquí l'element multilingüe queda reflectit, la gent utilitza les llengües, és a dir, això suma molt més de 100, com és natural, utilitza diverses llengües en aquests àmbits. Un 73% en missatgeria i un 72% a les xarxes socials utilitzen el català. El català és bastant utilitzat, penseu amb la gent del vostre entorn, fins i tot gent gran que no havien escrit en sa vida i estan escrivint en català en aquest moment, gràcies a les xarxes socials, més que a les xarxes socials, a la missatgeria. El castellà, la més utilitzada, també presència d'altres llengües. Aquest és una mica doncs, els elements d'anàlisi amb els quals estem actuant, estem intervenint sobre aquestes grans marques. Ara passem a la segona part de la presentació que fa referència al comerç. És un altre món i també és una altra metodologia. És el món que quan sortiu d'aquí aneu pel carrer de l'Hospital o pel carrer del Carme, doncs els comerços que trobeu. I la metodologia... M'ho aneies passant?
la metodologia que utilitzem és observacional. L'Ofercat va començar com un projecte per observar l'oferta que es feia a una ciutat, a tota una ciutat. Sí? No? Sí? Ah, bé. Ah, aquest no va. Va començar analitzant l'oferta de tota la ciutat, de tots els nivells, però quan vam acabar el primer cicle vam veure, al repetir, que no valia la pena repetir-ho tant perquè els nivells, els índexs que sortien eren molt semblants. Allà hi havia coses que pujava i hi havia coses que baixava. I van limitar-nos a estudiar només els comerços, l'oferta dels comerços d'una ciutat. El que analitzem són quatre coses: la retolació identificativa, el rètol principal, la llengua de l'aparador, i després entrem dintre del comerç i sense parlar esperem que ens parli a nosaltres. Això és una mica complicat de vegades, però es pot aconseguir que es faci. I finalment nosaltres, bueno, els observadors, jo també ho he fet moltes vegades directament, parlen amb el comerciant en català i veuen si hi ha correspondència i canvi de llengua en el cas que ell hagi parlat en castellà. Molt bé, doncs això ho hem fet, l'últim cicle que hem fet, el 2015 i 2016 el van fer aquestes ciutats que veieu aquí. Treballem, anem a fer l'observació, anotem, diguem-ne, si és la llengua només català, més en català que en castellà, una cosa semblant a l'EULP, i després fem un índex de català. I així podem, diguem-ne, doncs, sintetitzar quina és la situació d'aquelles ciutats pel que fa a aquells comerços. Bàsicament, observem sempre 400 comerços amb 7 o 8 rutes distribuïdes territorialment per la ciutat, i per tant és força representatiu de la situació del comerç. Veieu doncs, que pel que fa a aquestes ciutats doncs, hi hauria unes ciutats que serien a la banda alta, aquestes tres primeres, Tortosa, Lleida i Girona estarien a la banda alta. Després hi ha unes ciutats intermèdies, Granollers, el Vendrell, Badalona, Tarragona fins a cert punt i la banda baixa, en aquest cas representada només per l'Hospitalet, però ho hem fet a moltes altres ciutats que estarien en aquesta banda baixa, com per exemple Santa Coloma de Gramenet. Molt bé. Ara el que ens plantegem és fer entrar en un nou cicle. Hem acabat aquest cicle, diguem-ne que va durar doncs, X anys, i entrar en un nou cicle més ambiciós. Fins ara havíem observat 20 ciutats a cada cicle, ara plantegem d'observar durant cada cicle de 4 anys 34 ciutats. I començarem ara, enguany, a l'octubre farem el treball de camp, començarem per aquestes ciutats que veieu aquí. Sempre intentem que siguin ciutats relativament diverses en cada un dels anys, però al final de tots d'aquest cicle, que és 34, doncs tindrem una mostra molt àmplia de les ciutats de Catalunya perquè fa a la situació al comerç. Pots passar. Aquests són una mica els criteris que hem utilitzat per triar aquestes 34 ciutats. Veieu doncs, que són criteris bastant amplis, vull dir que tindrem una mostra molt important. Cal dir que en el cas de Barcelona no només observem Barcelona com a conjunt, sinó que fem una observació a cada un dels districtes. Per tant, tenim 10 ofercats a la ciutat de Barcelona. I ja ho vam fer en el seu moment, tenim dues observacions dels 10 districtes de Barcelona i ara tindrem, quan la fem, segurament que d'aquí 2 anys o així, doncs, tindrem una tercera observació. I ara passem, diguem-ne, doncs, a la part d'acció. Vull dir, ja sabeu que fem això conjuntament des de la Direcció General de Política Lingüística i el Consorci per la Normalització Lingüística. Jo treballo al Consorci i en aquest cas, diguem-ne, l'acció tindrà molt a veure doncs, amb els centres de normalització lingüística i les ciutats on es faran aquestes observacions. Ja hem començat ara, aquestes del 2015-2016, estem preparant, gairebé acabats, uns plans integrals de foment de l'ús del comerç d'aquestes ciutats, tenint en compte els resultats d'aquests ofercats que han fet. Prepararem aquests plans, els desenvoluparem durant 4 o 3 o 4 anys, fins que es faci la propera observació d'ofercat. I així podrem veure doncs, si l'actuació que hem fet té una incidència en la ciutat en qüestió.
un model, diguem-ne, de bona relació entre anàlisi, acció, anàlisi. Moltes gràcies, a més, molt bé de temps. Ara és el torn de Joan Sans, del govern andorrà. Fem el pas en català un model de dinamització lingüística local com a eina de recerca. És un projecte que hem dut a terme conjuntament dos àrees del Departament de Política Lingüística del Ministeri de Cultura i té una vessant molt peculiar perquè l'hem dut a terme, un projecte d'aquestes característiques no l'havíem dut a terme mai, perquè el que hem pretès és dibuixar un pla de dinamització lingüística en un àmbit o en un nucli del nostre país, d'Andorra, amb unes característiques molt peculiars respecte de tots els altres municipis del nostre país. I de l'altra banda, l'objectiu era aprofitar aquest pla de dinamització lingüística per extreure unes dades qualitatives i quantitatives a través d'aquesta campanya per després poder dibuixar una nova fase del pla de dinamització. Dit això, penso que és important fer-vos molt ràpidament una presentació. Potser molts dels que sou aquí presents coneixeu aquest nucli de casa nostra, que té unes peculiaritats molt determinades. És un municipi que pertany, o una vila que pertany, a la parròquia d'Encamp. És el vessant atlàntic, l'única vila del nostre país que és en aquest vessant i que a més és directe, és a dir, un contacte just al costat de la frontera francesa. Té 2.441 habitants. Aquests habitants es quadrupliquen durant la temporada d'hivern. Això també és important tenir-ho present. I fixeu-vos que representa el 25% del PIB del nostre país, municipi d'aquestes característiques. La comunitat d'aquest nucli, que el fa diferent de la resta de viles del nostre país, és que hi ha una comunitat molt important de francesos, portuguesos, espanyols i hindús. I, bàsicament, la seva activitat gira al voltant del comerç i de l'esquí, que això és el que té un lligam directe amb aquest 25% que representa del PIB del nostre estat, evidentment. L'esquí, lògicament, a l'hivern, i l'activitat comercial durant tot l'any. Aquí hi ha una xifra clau, que és aquest gairebé frega el 90% de compradors, no pas d'esquiadors, però de compradors que són francesos que visiten aquesta vila des del costat de l'Arieja o d'altres departaments francesos. Però fixeu-vos que els compradors que visiten aquesta vila són en un percentatge molt gran d'origen francès i francòfons. Què va fer l'Àrea de Llengua Catalana i el Servei de Política Lingüística? Va presentar un pla de dinamització l'octubre de l'any passat amb un lema, amb un eslògan, que era "Fem el pas en català". Estava pensat exclusivament per aquesta comunitat, per aquesta vila, amb uns objectius polítics, en aquest cas, que se'ns van posar damunt la taula els tècnics de política lingüística del departament, i aleshores el que preteníem era presentar les eines de què disposen la gent que viu i treballa al pas de la casa i, a més, recordar-los, perquè hi ha certes mancances, com veurem, què diu la Llei d'Ordenació de l'Ús de la Llengua Oficial a casa nostra i explicar-los que l'objectiu, més enllà de fer-los conèixer tots aquests recursos de què disposen, és que ben aviat el que pretenem és dinamitzar la llengua en aquest nucli, que té una realitat molt diferent en quant a usos pel que fa a la resta del país. Així doncs, el projecte que vam dur a terme, aquesta primera fase, la vam encetar a l'octubre del 2017,
la vam dur a terme al llarg de 3 mesos amb 2 equips. Els equips estaven formats per un tècnic de l'àrea de llengua catalana i un inspector de la unitat de dinamització del Servei de Política Lingüística. I vam visitar totes les empreses de la vila, totes, que són un total de 187. Això és molt interessant perquè, evidentment, això ens ha permès tenir una mostra molt representativa de tot el que, és a dir, dels usos i de la situació i de les possibles vulneracions a la norma, en aquest cas, que estableix la Llei d'Ordenació de l'Ús de la Llengua Oficial. En aquests 3 mesos, a part de difondre la campanya, aquests equips de tècnics, hi havia 2 equips, de fet, que només visitàvem la vila perquè ens dediquem a altres coses, però normalment els dilluns i dimarts durant aquests 3 mesos. Això ho vam dur a terme al principi de la temporada d'esquí, és a dir, vam començar mitjan del mes d'octubre del 2017 i que és quan hi ha una activitat, doncs al novembre també, i la vam tancar al desembre, que és quan hi havia una activitat ben viva de la temporada d'esquí en aquesta vila. Vam aprofitar, lògicament, per dur a terme aquestes dades, aquesta recollida de dades quantitatives i qualitatives durant totes aquestes visites. En definitiva, el que en vam extreure a partir d'aquestes visites, el que ens va permetre és tenir, identificar quines són les necessitats de cada establiment, la composició de totes les empreses del Pas de la Casa que vam visitar, que definitivament són totes, doncs la teniu aquí una mica a grans trets. Quan hi ha altres, estem parlant de perfumeries, botigues especialitzades de tabac, de botigues d'esport, d'armeries, de botigues de pesca, i després teniu la restauració, els hotels i els supermercats, les superfícies, les grans superfícies del Pas de la Casa. Una dada curiosa que crida l'atenció perquè evidentment és molt diferent de la resta del nostre país, lògicament. La llengua de la retolació, evidentment, detectem que el francès té una presència molt gran, amb llengua exclusivament en francès de retolació. El català només representa el 17% i el català i el francès, lògicament, hi ha aquest percentatge del 29% que conviu. Com comentaven abans els companys de política lingüística de la Generalitat, nosaltres també, en el moment que entràvem als comerços, primer esperàvem aviam com ens atenia la persona que ens rebia i d'aquí n'extrèiem aquestes dades. Fixeu-vos, hi havia un primer, és a dir, ens atenia aquesta persona que ens rebia en la primera entrada a l'empresa, fixeu-vos, és a dir, visitant totes les empreses, que hi podia haver des de despatxos immobiliaris fins al petit comerç, fins a grans superfícies. I la situació a grans trets és aquesta, i aleshores és quan ja ens presentàvem i demanàvem per la persona responsable d'aquesta empresa i miràvem aviam quina capacitat tenia d'interactuar amb aquests equips. I fixeu-vos que la persona responsable d'aquell establiment o de tots els establiments del Pas de la Casa, doncs hi havia un 39% que sí que parlava en català i un 56% que no el podien parlar. Evidentment l'entenien perfectament, això, sortosament. El Pas de la Casa també aprofitàvem per, des de l'àrea de llengua catalana, gestionen un centre d'aprenentatge al mateix nucli, a la mateixa vila, que és el centre d'aprenentatge del Pas, que evidentment doncs, ofereix tots els recursos per a l'aprenentatge de la llengua oficial de forma gratuïta. I en aquests establiments aprofitàvem doncs, per demanar en les visites si coneixien el centre d'autoaprenentatge. Fixeu-vos, una vila de 2.400 habitants, doncs la meitat dels comerços que van visitar no coneixien el centre d'autoaprenentatge al Pas de la Casa, una dada un pèl peculiar. Si estaven interessats a aprendre català, fixeu-vos doncs, que tenim un 41% que sí, un 39% que no. Quan demanaven per l'interès d'assistir a les classes de català, doncs hi ha un percentatge d'un 35% que sí i un 33% que no, un 30% aquí que no sabien què respondre, i l'actitud aquí en aquest cas és el que fa al fet de a l'objectiu que ens plantejàvem, que era el fet de millorar la situació lingüística al Pas de la Casa. Quan exposàvem aquesta situació als treballadors i als responsables de les empreses que visitàvem,
l'actitud era positiva en un 63%, una cosa que ens va engrescar, si més no, els tècnics. Bé, a grans trets i per tancar, tenim doncs aquestes dues àrees que gestionen recursos diferents del departament, i el que sí que ens ha permès és aprofitar aquest projecte de dinamització, que era l'objectiu polític que s'havia plantejat. Nosaltres tècnicament el que preteníem era recollir aquestes dades per dibuixar una segona fase des de les dues àrees. D'una banda, des de l'àrea de llengua catalana, adaptar els recursos d'aprenentatge de que disposen en aquest nucli en Campadà, del Pas de la Casa, i per part nostra, des del Servei de Política Lingüística, definir les accions de la unitat d'inspecció i dinamització del servei, en aquest cas. Bé, aquí també teniu la meva adreça per si voleu complementar. Evidentment, el treball de camp és molt més ampli, però he intentat ajustar-me la presentació a la proposta. Moltes gràcies. Gràcies. Iniciaríem un debat, si ho considereu convenient, al voltant d'aquestes dues comunicacions, al voltant de qüestions de planificació lingüística, no? Qüestions certament interessants de planificació lingüística institucional, intervencions sobre la llengua. S'ha parlat de l'enmarcat, que és molt interessant, fins i tot des del moment en què capta un rebuig en unes marques que és important intentar pal·liar, o l'Ofercat, que és una eina, un indicador de la presència del català en el paisatge lingüístic, ja amb una anàlisi seriada molt potent i molt interessant. Des d'Andorra ens han presentat també una iniciativa que detecta un forat negre a partir d'una estructura socioeconòmica molt vinculada al sector terciari i també uns condicionants demolingüístics evidents, no? Per tant, intervenció institucional que ens han presentat. Bé, doncs en aquests debats no només érem juristes, sinó que també hi havia sociolingüistes i doncs hi havia diferents visions sobre la qüestió, i va sorgir la necessitat de fer un estudi, diguem, de dret comparat, veient què implica que una llengua sigui oficial, quines són les derivacions que en podem extreure, i també no tant sobre quins són els models d'oficialitat, sinó mirant diferents models d'oficialitat com això podia afectar el mateix concepte, no? Per extreure algunes dades, diguem, algunes dades objectives, alguna línia de com es podia doncs valorar aquesta qüestió, que era un debat, no, en aquell moment en els mitjans, i un debat en què participaven des de periodistes, historiadors, no, doncs sobre quantes llengües es havien de declarar oficials, etc. No? Bé, jo aquest estudi l'he presentat en altres ocasions, i potser algú ho ha sentit, però com dic, faré només alguna referència i després us explicaré. No són dues continuacions exactament, però sí que són treballs que a partir d'aquí doncs, això em va permetre a mi, no? Perquè de fet aquest estudi va sorgir una mica del grup, però aquí vaig fer una miqueta, no? la matada, perdoneu, perquè vaig buidar les legislacions de nou estats, vaig ser jo, no? I vaig agafar, com ara explicaré, nou estats europeus i Canadà, i va consistir en agafar la legislació lingüística d'aquests estats i buidar les lleis lingüístiques a partir d'un esquema que s'elaborava de quines són les dimensions bàsiques d'una llengua oficial, que implica que una llengua sigui oficial jurídicament. No? Per fer aquesta graella, també em vaig basar en un estudi que era un petit opuscle que havia fet Lluís Jou, no? Que ell també accedia a l'Acadèmia de Jurisprudència i tal, l'havia fet, i em va servir també una mica per fer aquest esquema, i jo els vaig fer tot el buidat. No? Doncs bé, aquest estudi, com dic, és un estudi, per tant, bàsicament descriptiu, perquè és de buidar de tota la legislació i a partir d'aquí extreure'n unes conseqüències, unes implicacions. Abans d'això, no, només ho explico una mica, en l'índex de l'estudi es fa una primera aproximació genèrica a què implica el concepte de llengua oficial, a partir d'alguns autors, però ja dic, no és un estudi doctrinal, i el que es veu aquí és que és un concepte, diguem, contingent. Aquesta idea una mica també l'he anat després reforçant amb altres estudis, no? És un concepte bastant variable que depèn molt del context en què s'aplica, no? Però que com a nucli essencial seria que és la llengua que compta amb l'aval de l'Estat, amb l'aval dels poders públics, que té aquest suport i que és una llengua en principi d'ús en les institucions de l'Estat, no?
A partir d'aquí també es veia si era obligat o no establir una o més llengües oficials i la conclusió era que en el dret comparat no hi ha una norma que obligui o no a declarar una llengua oficial, hi ha uns estàndards en drets lingüístics, uns mínims, però no directament aquesta decisió, que és una decisió política vinculada també a la sobirania o a una autonomia en el seu cas. I després el que vaig mirar també, dins d'aquesta, no sé com definir-ho, però realment era una matada, van ser totes les constitucions dels països del món, les seves clàusules lingüístiques, en l'apartat d'aquest 1.2, i vaig veure tipologies de clàusules lingüístiques en les constitucions del món. No? Bueno, aquí ho teniu tots els resultats, però també aquest buidat em va permetre veure que el concepte d'oficialitat era el concepte més àmpliament utilitzat a les constitucions del món, dels 194 estats, 118, dels 194, 154 tenen clàusules lingüístiques a la Constitució i d'aquestes 154, 118 parlen de l'oficialitat, 4 de llengua nacional i 32 amb altres fórmules com la llengua en què és autèntica el text de la Constitució, etcètera, etcètera, no? També em va permetre veure quines relacions es podien establir entre el concepte de llengua oficial i llengua nacional, etcètera, etcètera, que ara no puc entrar, és que és impossible en 10 minuts, vull dir, això ho he explicat en conferències, però avui no puc. No? També en el treball el que s'introdueix és una qüestió que explicaré, he continuat en un altre estudi, que és que el concepte d'oficialitat pot ser modulat per les normes jurídiques. Una cosa és la declaració d'oficialitat, però després veiem que amb les mateixes normes jurídiques, més enllà de les modulacions de facto, no?, que els sociolingüistes veureu, no?, en funció del pes demogràfic, de les relacions amb altres llengües, etcètera, etcètera, aquesta oficialitat pot tenir un pes, una expansió, etcètera, diferent, però també jurídicament l'oficialitat es pot modular. No? I aquí veia possibilitats de modulació de l'oficialitat, no? Per exemple, modulacions territorials, quan tenim una llengua oficial a tot l'Estat i altres llengües oficials només en un territori, modulacions materials o funcionals, si l'oficialitat és plena o bé és oficial però en alguns àmbits es restringeix. No? Després també modulacions temporals, no? A la Índia no, és que no posaré exemples, però es declarava l'anglès oficial durant 15 anys revisable, o bé a Filipines, no? es declara una oficialitat condicionada que hi hagin els mitjans per l'estandardització de la llengua i la normalització, per tant també poden tenir modulacions temporals i per tant que ja jurídicament admet una modulació. Bé, aquest treball em va servir com a esquema per proposar també després en la revista de Llengua i Dret per una jornada que inicialment va ser una jornada organitzada per LinguaPax en col·laboració amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, que era una jornada de dret comparat amb el títol Llengües i estatus, l'oficialitat importa. Era realment preguntar doncs, amb especialistes dels països, en aquest cas no ho vaig fer jo, sinó vaig donar l'esquema i cada autor va poder-ho aplicar a la seva realitat, doncs, una mica quines eren el significat identitari de l'oficialitat, el significat funcional, és a dir, els usos, les possibles modulacions, la importància de les polítiques lingüístiques i una mica una valoració de què implicava l'oficialitat. No? En aquest monogràfic vaig fer una introducció en què creuava una mica les conclusions de tots els estudis i que són unes conclusions doncs, bastant generals que, bueno, realment crec que donen força informació perquè la preocupació encara era una mica la mateixa, no? Quin futur, estatus per les llengües en el marc d'un estat independent, no? Però aquí es plantegen els casos d'anàlisi i, com us deia, es feien aquestes preguntes basades en l'estudi anterior, però al final hi ha unes conclusions generals que crec que fins i tot per no especialistes en dret poden tenir interès, quan es preguntava l'oficialitat importa? És una pregunta molt general, no? I quins elements apareixien en els autors, no? El primer, Brenzinger, Sud-àfrica. L'estatus oficial comporta un criteri de priorització d'aquestes llengües en la distribució dels recursos estatals. És un element molt important. Ara no fa gaire, també vaig anar a Navarra perquè també estan un temps parlant de l'oficialitat. És un criteri de priorització de recursos, molt important. Segona conclusió així general. L'element jurídic de reconeixement i regulació dels usos té una importància decisiva en el marc de les polítiques adreçades a la normativització i la pràctica real d'una llengua. Aquesta era l'eslovena, Albina Neckar, que deia la importància d'aquest element formal, de l'estatus formal, de l'estatus jurídic, perquè realment, no, a vegades ho discutim amb els de política lingüística, ella diu que aquest element jurídic doncs, té realment una importància, no,
per donar aquest suport i per orientar les polítiques lingüístiques, que no deixen de ser molt importants les polítiques lingüístiques. No? Una altra conclusió general. L'oficialitat permet garantir uns usos, especialment les funcions lingüístiques altes, a les llengües històricament menys tingudes. Això és la visió una mica, diguem, no? Perifèrica, una mica de Sud-amèrica. No? Diu, bueno, l'oficialitat és important també per llengües, no? Que històricament poden estar més marginades, més tingudes, i també l'oficialitat li donaria. Perquè veieu, aquí sí que estic demostrant aquest caràcter contingent de l'oficialitat. Vull dir que una mica es veu una mica aquesta conclusió. Dos minuts, ja? L'estabilitat... Bueno, Borg-Patze eren els altres autors que una mica coincidien amb aquesta conclusió, que venien de Malta, una mica amb el maltès, també una mica en aquesta línia. No? A Suïssa, Schmidt, dona estabilitat i cohesió política en models lingüístics complexos. És a dir, una mica Schmidt parlava de l'oficialitat com a mite cohesionador. No? Hi ha moltes llengües oficials i a l'hora de la veritat la realitat potser va per una altra banda. No? I ell deia... aquest règim lingüístic, aquesta oficialitat pot donar estabilitat en aquests contextos lingüístics complexos i en què la cohesió potser ja no ve donada per si mateixa. I per últim, Suski, que venia de Finlàndia, deia que és aquesta visió, no? Més nòrdica, l'oficialitat garanteix uns drets lingüístics, no? I potser també no tan políticament, tan controvertida, no? Bueno, que en el fons també ho és, no? Però suecs, finòfons, no? Bueno, hi ha uns mínims de drets lingüístics que vindrien lligats a l'oficialitat, tot i que a Finlàndia es parla de llengua nacional i no estrictament de llengua oficial, que jo crec que és un element també important a tenir en compte. I ja per últim, en un minut... En l'últim número de la revista Llengua i Dret, bueno, sabeu que sóc la directora i també aprofito així per difondre-ho, però perquè és el tema realment i crec que així també us ho dic. A l'últim número, més enllà de parlar de la Carta Europea, que és el tema monogràfic, jo des de fa una eternitat amb l'Agustí Pou fem la jurisprudència. La secció de jurisprudència, vull dir que no sóc només la directora, sinó que veig... Doncs aquest any hem comentat les quatre sentències que van caure, diguem, el mateix dia, el 4 de juliol de 2007, sobre les lleis lingüístiques aprovades després de l'Estatut. No? I bueno, ara en un minut no podré entrar molt, però bueno, l'únic que us volia comentar és que també és molt interessant, quan parlem també d'oficialitat, bueno, està aquí, però... quan parlem d'oficialitat, veure com a partir de la sentència 31/2010 sobre l'Estatut, que com sabeu no, va declarar inconstitucional el preferent i va dir que només el deure es podia reconèixer amb aquest caràcter general al castellà i va negar-ho per al català, doncs estem veient com aquesta sentència, que podia semblar molt genèrica, està tenint un impacte molt important en la jurisprudència. Aquestes sentències, de fet, acaben declarant constitucional la majoria de lleis, però si analitzem l'argumentació, com aquí fem una mica, no? Estem veient com realment s'està erosionant, juntament amb la posició de l'Estatut d'Autonomia, el concepte d'oficialitat. No? I el Tribunal, per exemple, més enllà de que puguem fer una valoració de dir bueno, no afecten res les polítiques, perquè de fet aquestes sentències continuen deixant fent les polítiques, no? Però l'argumentació jurídica, que és el que nosaltres ens mirem, per exemple, la sentència d'immigració, quan regula, no? Quan analitza l'article, no? de la llei d'acollida, etc., diu, molt bé, això és constitucional, però per què no va vinculat a l'oficialitat, sinó a la promoció de les llengües? És a dir, tant en la interpretació de les matèries, la competència en matèria lingüística del 143, queda totalment residual, en la interpretació de les matèries, com en la interpretació de què es vincula a l'oficialitat, tenint en compte que la llengua pròpia ja l'han eliminat, i que ja és promoció, etc., etc., estem veient també una... erosió de la, bueno, de la, una eliminació de l'oficialitat de la llengua catalana, que ja s'havia vist privada del deure i de la preferència en la sentència anterior i que ho estem veient. L'altre exemple seria en matèria de consumidors, l'altra sentència que també diu, molt bé, es poden reconèixer per la llei de Catalunya uns drets dels consumidors, però això també s'emmarca en la promoció, etc, etc, i ho desvincula també directament als drets lingüístics dels consumidors de l'oficialitat. Per tant, bueno, la conclusió és que aquest concepte d'oficialitat és molt important, és un concepte nuclear en tot el règim jurídic i en les polítiques lingüístiques i cal estar molt atents a com s'interpreta en un context determinat. Bueno. Això no t'ho prepares, m'ha sorprès. Bé, jo us abandono ara. Serà l'Eva Pons qui conduirà
l'àmbit de la seva especialitat, en definitiva, molt interessant la ponència. Jo només diria que aquesta comunicació apressada no ha d'eximir-nos de la lectura atenta dels monogràfics a què fet referència i del treball esmentat, que són tremendos. Bé, bon dia a tothom. Bé, com ja ha comentat l'Eva Pons, això bàsicament és una aportació a aquest debat sobre la qüestió de quin hauria de ser el règim d'oficialitat lingüística a la hipotètica República de Catalunya i l'Aran. Bé, el concepte d'oficialitat lingüística al llenguatge polític espanyol el va introduir el moviment catalanista a la dècada de 1880. I bàsicament el que era l'expressió del programa sociolingüístic de restauració funcional plena de la llengua catalana i d'impugnació de la diglòssia existent aleshores. I així ho podem veure, per exemple, a les bases per a la Constitució Regional Catalana de 1892, a la Constitució Provisional de la República Catalana de 1928 i al mateix projecte de l'Estatut de Catalunya. A la pràctica, aquesta reivindicada oficialitat del català significava que se'n fes ús a tots els àmbits socials i en particular els de caràcter administratiu i s'inseria en el marc teòric del que es coneix actualment com a principi de territorialitat. I justament en aquest marc teòric van confluir tant les propostes del catalanisme conservador com les del catalanisme republicà. I justament quan s'introdueix aquest concepte d'oficialitat a l'ordenament jurídic espanyol és precisament en resposta a aquestes reivindicacions d'oficialitat. Fins aleshores no hi havia cap norma jurídica que establís, que explicités que el castellà era la llengua oficial de l'Estat, sinó que es donava per suposat, però no va ser doncs, justament fins a partir de l'any 1902 que comencen a aparèixer en diverses normes com es comença a referir al castellà com a llengua oficial i fins a la declaració de la Constitució de la República de 1931, que ja s'hi refereix específicament al castellà com a llengua oficial i també novament com a rèplica a les reivindicacions catalanes. Una mirada al constitucionalisme europeu del període d'entreguerres també ens porta a la conclusió que la introducció del concepte de llengua oficial o de llengua estatal a les mateixes lleis fonamentals dels estats, tot i que es va acompanyar del reconeixement de llengües diferents de les que fins aleshores havia estat la llengua de l'estat, també va implicar explicitar la premissa que la llengua de l'estat doncs era la que fins aleshores s'havia considerat implícitament com la llengua de les institucions. I això es pot veure, per exemple, en els casos de la Constitució de la Ciutat Lliure de Danzig de 1920 o de la Constitució de l'Estat Lliure de Prússia també de l'any 1920. I en el cas de Suïssa és interessant el fet que justament el concepte de llengua oficial va ser novament introduït de manera restrictiva en un context en el qual se suposava que es reconeixien des del poder públic es reconeixien altres llengües. I en aquest cas va anar en paral·lel al reconeixement com a llengua nacional del retoromànic, perquè tot i que si bé es reconeixia que el retoromànic, juntament amb l'alemany, el francès i l'italià, serien les llengües nacionals de Suïssa, de seguida s'introduïa el concepte d'oficialitat i se n'excluïa el retoromànic. No? I, per tant, només quedaven declarades com oficials l'alemany, el francès i l'italià. I bé, justament parlant de Suïssa, no, el constitucionalista Marco Borghi diu que la llengua oficial és la llengua nacional utilitzada entre les autoritats públiques i entre aquestes i els ciutadans. I diu que l'utilització de la llengua oficial en principi és obligatòria i en aquest sentit pot fonamentar una restricció a la llibertat de la llengua dels administrats.
I després, això és l'any 1938, després de la Segona Postguerra Mundial es va introduir també el concepte d'oficialitat lingüística en les constitucions de molts estats, de molts països postcolonials, però en favor de les llengües de les antigues metròpolis i com a restrictor de la diversitat interna. És interessant el cas del projecte de l'Estatut de Catalunya, que bàsicament declara l'oficialitat del català i diu que a la vegada reconeix el dret dels ciutadans de llengua materna, cito literalment castellana, a servir-se'n personalment davant dels tribunals de justícia i davant dels òrgans de l'administració. Per tant, és interessant que digui personalment, perquè això significa que es tractava d'un dret merament individual. I a més, la garantia d'aquests drets es remetia al desenvolupament que se'n fes a l'Estatut Interior. Finalment, l'Estatut aprovat a les Corts de la República es va imposar la doble oficialitat en àmbits de desoficialització de facto del català en les relacions amb les administracions de fora de Catalunya, també amb les administracions de la resta del domini català, Balears, País Valencià, etc., en els documents públics amb efectes fora de Catalunya i en processos judicials si alguna de les parts demanava que s'utilitzés el castellà. A la vegada que també implicava rebaixar el concepte d'oficialitat atès que s'impedia que les administracions en poguessin fer un ús exclusiu com per exemple n'havia fet la Mancomunitat. No? En el règim, de la restauració de la monarquia i de la reforma política ulterior, s'ha mantingut l'oficialitat obligatòria de l'espanyol a tot el territori del Regne d'Espanya, l'estratègia que ha utilitzat el legislador a Catalunya i l'Aran per donar una certa preeminència al català i a l'occità ha estat a recuperar el concepte de llengua pròpia que s'havia introduït a l'Estatut jurídic, a l'Estatut Interior de Catalunya de l'any 33, però sense contingut jurídic, i aleshores s'han minimitzat les implicacions jurídiques del concepte d'oficialitat a diferència del que succeïa doncs, amb la dogmàtica del catalanisme republicà. Ara, el concepte d'oficialitat funciona només com a fonament jurídic dels drets lingüístics individuals en les relacions de la ciutadania amb els poders públics i el sector privat. De manera que el caràcter de llengua corporativa de la institució que vèiem abans com un tret específic de l'oficialitat i que és irreductible al simple reconeixement de drets lingüístics que va més enllà, ara això es traspassa al concepte de propietat lingüística. El precepte no es percep més clarament aquest caràcter de fonament normatiu del concepte de propietat és a la Llei de Política Lingüística del 98, on diu, cito textualment, que el català com a llengua pròpia és la llengua de totes les institucions de Catalunya, de les corporacions públiques, de les empreses i els serveis públics, dels mitjans de comunicació institucionals, de l'ensenyament i de la toponímia i la llengua preferent de l'administració de l'Estat a Catalunya i en general de les empreses i entitats que ofereixen serveis al públic. Amb una mica menys de claretat, l'article 8è de la Llei de Règim Especial de l'Aran també recull aquests principis aplicats a l'occità a l'Aran. De manera que, bàsicament, el concepte de propietat és el fonament jurídic de les disposicions normatives que estableixen l'ús exclusiu, preferent o mínim obligatori del català i l'occità als seus dominis històrics respectius per part de les administracions públiques i entitats privades en la seva projecció pública. En aquest sentit, com apunten Joan Ramon Soler i Durany, el concepte de propietat lingüística en el dret lingüístic de Catalunya i l'Aran funciona com un fonament que l'acosta a la filosofia del principi de territorialitat. De fet, el vincle doctrinal entre propietat i territorialitat es veu de manera molt clara en l'exposició de motius de la Llei del Parlament de les Illes Balears de Normalització Lingüística del 86, que diu: l'oficialitat de la llengua catalana es basa en un estatut de territorialitat amb el propòsit de mantenir la primacia de cada llengua en el seu territori històric. L'oficialitat del castellà, establerta per la Constitució en tot l'Estat, es basa en un estatut personal a fi d'emparar els drets lingüístics dels ciutadans, encara que la seva llengua no sigui la pròpia del territori. Per tant,
això, aplicant una possible proposta en el cas d'una hipotètica república de Catalunya i l'Aran, en principi, bàsicament, el fet de tenir un estat independent suposaria la remoció de la causa principal que ha determinat els elements heterònoms existents dins el marc actual, com és l'oficialitat obligatòria de l'espanyol. Per la qual cosa, bàsicament, el marc jurídic actual és un marc adequat, però caldria fer-hi alguns canvis, diguem-ne, pel que fa als principis que ho fonamenten. En aquest sentit, des del que s'ha apuntat de fer, doncs, d'ometre el text constitucional al règim d'oficialitat lingüística, s'ha de tenir present que, en realitat, si no es regula constitucionalment aquest tema, bàsicament l'aplicació, o sigui, la normativa supletòriament aplicable serà l'actualment vigent, amb la qual cosa això, diguem-ne, el suposat problema polític que es voldria evitar romandria exactament igual. No? Bé, a més que això suposaria deixar la qüestió lingüística a mercè de les majories parlamentàries conjunturals. Per tant, seria convenient establir el règim lingüístic a la llei fonamental de la República i, en la línia de les propostes del constitucionalisme català contemporani, optar per un model de caràcter territorial pel qual l'occità sigui la llengua oficial de l'Aran i el català la de la resta del territori, i totes dues siguin oficials a les institucions amb jurisdicció sobre el conjunt de la República. Bé, per tant, aleshores caldria incloure a l'apartat de les disposicions derogatòries, doncs, de tota la normativa que declara l'oficialitat de l'espanyol a Catalunya, i aplicar i establir una reinterpretació de la legislació supletòria per la qual els preceptes relatius a llengües oficials s'han d'entendre complerts amb l'ús del català i de l'occità a les regions lingüístiques respectives. En tot cas, i després, bàsicament per garantir la viabilitat d'un règim d'oficialitat lingüística d'aquest tipus, la seva viabilitat política implicaria reconèixer o mantenir, diguem-ne, com a drets lingüístics externs al concepte d'oficialitat, els drets lingüístics reconeguts actualment a la Constitució i a la Constitució espanyola, a l'Estatut d'Autonomia i a les lleis de política lingüística respecte a l'ús de l'espanyol i, si és possible, d'altres llengües. No? Però, bàsicament, de tal manera... Bé, no hi ha més temps... I bé, bàsicament la qüestió és que això caldria mantenir, o sigui, donar un mandat al legislador perquè aprovi una llei de drets lingüístics, i mentre això no ho faci, mantenir transitòriament els drets reconeguts a la legislació actual, però entenent que es tracten de drets lingüístics independents i extrínsecs al concepte d'oficialitat, i ja està. Sobre política lingüística, doncs va defensar la seva tesi, crec que era el 2016, i de la tesi, doncs, ha fet una publicació en anglès de la tesi i també una publicació en català, que és una mica la que ve a presentar, publicada per l'Institut d'Estudis d'Autogovern, Justícia Lingüística i Societats Mixtes, una defensa de la pluralitat. És, bueno, com us podeu imaginar, és un treball molt sòlid, fruit d'una tesi de recerca de molts anys, i que ara ens presentarà i que també sortiran recensions aviat, no? Endavant. Moltes gràcies, Eva. Bé, com que tenim 10 minuts, que ja veieu que és un temps molt curtet i ens permet fer només tastets de les recerques, jo he optat per una cosa una mica diferent, que és, sí? Que és explicar breument, o sigui, fer una descripció molt breu de la recerca, que a més està publicada i està disponible tant en suport electrònic com en paper, i centrar-me
en punts que crec que necessiten més recerca, i més recerca des de la sociolingüística. Aleshores, primer, per fer aquesta introducció breu al treball, em centraré en els conceptes que formen part del títol. El llibre que he publicat en català diu Justícia lingüística i societats mixtes, una defensa de la pluralitat. La primera part posa en relació dos conceptes, justícia lingüística i societats mixtes. Justícia lingüística és un concepte que s'ha posat en circulació sobretot durant aquest segle XXI, a partir dels treballs de Philippe Mampareis, i és un terme fet a imatge d'altres termes com justícia social, que intenta establir quins límits marquen els principis o valors en els quals es poden moure les polítiques lingüístiques que poden ser considerades justes. I això és diferent, o sigui, aquests límits són diferents en funció dels teòrics i dels marcs de principis i valors que es fan servir. El concepte de societat mixta és un concepte que proposo en el meu treball, sobretot a partir de la meva experiència empírica en societats com les de l'àrea lingüística catalana i sobretot en societats com les de l'àrea de les societats de les comunitats autònomes de l'Estat espanyol. Són societats en què percentatges significatius de la població establerta històricament pertanyen a grups lingüístics diferents, si entenem els grups lingüístics en funció de les llengües inicials, al principi, però no poden ser separats territorialment. I aquesta és una realitat que ha estat molt menys tinguda des de la teoria i la filosofia política, perquè normalment les teories de la justícia lingüística han imaginat que el món, en paraules d'aquest teòric, de Helder de Schutter, és un patchwork de grups lingüístics que estan separats territorialment de manera que en cada territori hi ha un grup clarament dominant. Aleshores, les nostres societats no responen exactament a aquest model, per tant, necessiten, doncs, teories adaptades a les nostres realitats. I és el que intento fer en aquest treball. La meva proposta és una proposta emmarcada en les teories del pluralisme lingüístic que es basa en l'equitat en el tractament dels diferents grups que estan establerts històricament en un territori. Hi ha un concepte central en, en aquesta visió, en aquesta línia teòrica, que és la idea del context equitatiu de tria. I per mi, en aquestes societats, aquest context equitatiu de tria es basa d'una banda en el fet que hi hagi un ampli bilingüisme recíproc, és a dir, que aquests grans grups que tenen llengües primeres diferents coneguin la llengua primera de l'altra, i també el suport públic a l'ús efectiu d'aquestes llengües inicials, amb un equilibri d'incentius, amb els dos recursos que tenen les polítiques públiques, que són donar recursos, diners als grups, i també posar restriccions en l'ús de determinades llengües. Aquesta seria la descripció molt, molt superficial de la recerca, però passaré a la part que avui volia, en la qual avui volia fer èmfasi, que és que en aquesta recerca he vist o m'he adonat que cal un diàleg més intens entre la teoria política i la sociolingüística, cal més recerca transdisciplinària. Crec que després en Vicent Climent, quan faci la seva presentació, també farà èmfasi en això, almenys pel títol que he vist a la seva... I jo em centraré en tres conceptes que crec que amb recerca sociolingüística o amb diàleg entre sociolingüistes i politòlegs podrien ser molt millorats en les teories de la justícia. El primer és el concepte de grup lingüístic. El concepte de grup en la teoria o la filosofia política és molt important perquè, si ens fixem en les democràcies liberals, que són els sistemes polítics en els quals ens movem en el món occidental, la democràcia funciona per un principi d'igualtat de ciutadania i, per tant, l'equilibri entre majories i minories s'ha d'establir d'alguna manera en funció de grups, perquè majories i minories estem parlant de grups. També des del punt de vista del liberalisme, el grup és molt important perquè el liberalisme es basa en un principi d'autonomia individual, és a dir, el seu principal valor és que com a individus hem de ser capaços, hem de ser autònoms per decidir quin tipus de vida podem portar, i els principals enemics d'aquest principi són d'una banda l'Estat, però també el grup. És a dir, la interferència del grup en la vida privada és vista pel liberalisme com un perill i això també ha afectat els debats sobre els drets lingüístics i ha fet que en determinades èpoques es contraposin drets col·lectius a drets individuals. De totes maneres, amb les evolucions del liberalisme, això s'ha vist que no és necessàriament així, perquè
per exemple, Neus Torbisco, que és una teòrica de la filosofia del dret, ens posa de relleu que moltes tries individuals depenen del grup, i que, per tant, molts drets no es poden exercir sense el grup, i els drets lingüístics són un exemple clar d'això. I després el grup també és important, perquè com ha sortit també abans en algunes altres de les exposicions, la mida del grup determina quines mesures i quins recursos són proporcionals. O sigui, no, els estats no donen els mateixos recursos a grups molt petits que a grups molt grans, i tampoc estableixen les mateixes restriccions en l'ús de llengües, per exemple, de grups més grans o de més petits. Per tant, conclusió, hem de saber qui és el grup. I això, des del punt de vista lingüístic, no és fàcil, sobretot amb aquest tipus de societats més barrejades. Pel que he llegit últimament de sociolingüística, els conceptes de grup lingüístic són molt debatuts, fins i tot és debatuda la mateixa idea de llengua com a sistema tancat. Per tant, això entenc que és molt complex, però també crec que és important tenir alguna idea de grup, perquè serà la base de tots aquests drets que veiem que després es posen en joc quan es fan polítiques. Segon concepte, la tria de llengua. Sí? Tinc tres només, eh? La tria de llengua. En la tria de llengua és curiós perquè és una etiqueta que es fa servir moltíssim, tant en sociolingüística com en teoria política, però que es concep des de punts de vista molt diferents. Des del punt de vista de la teoria política, la tria és un acte de llibertat, com hem vist. Des del punt de vista de la sociolingüística, la tria s'entén sempre condicionada per normes socials. Per tant, el paper que ha de tenir l'Estat amb aquesta tria es veu d'una manera molt diferent. Pels teòrics polítics, la intervenció hauria de ser mínima. Pels sociolingüistes, la intervenció hauria de compensar les normes socials que imposen els grups dominants. Per tant, aquí hi ha d'haver diàleg sobre tot això. Quins factors condicionen les tries, quins elements afavoreixen un context equitatiu de tria i també com podem potenciar un concepte que a mi m'agrada molt, que és el de les tries reflexives. En aquest cas, els teòrics de la democràcia creuen que els individus, en una democràcia de qualitat, haurien de poder fer tries reflexives, és a dir, fruit d'una reflexió que no només tingui en compte els propis interessos, sinó també els interessos dels altres. I això no sempre passa, però penso que és un concepte interessant i que a l'hora de treballar ideologies, a l'hora de treballar pedagogia, també s'hi pot fer molt. L'últim concepte, la relació entre comunicació, identitat i justícia. En les teories de la justícia contemporànies se sol diferenciar la justícia socioeconòmica de la justícia nacional i cultural i que es relacionen d'una manera molt dicotòmica amb les llengües. La justícia socioeconòmica es relaciona amb el fet de poder parlar una llengua que com a instrument de comunicació et serveixi per parlar amb molta gent, no? Amb una visió molt quantitativa, perquè tu puguis tenir una promoció social, un èxit econòmic o una bona inclusió a la societat. Per tant, es relacionen amb el que se sol anomenar llengües majoritàries o més esteses. I en contrapartida, la justícia nacional i cultural s'associa a la llengua com a marcador d'identitat, la llengua que et proporciona dignitat, que et proporciona autoestima i, per tant, es relacionen gairebé exclusivament amb les llengües que se solen dir minoritàries o menys esteses. Això és una dicotomia molt marcada i crec que és esbiaixada en molts contextos. D'una banda, perquè no sempre se sap quina és la llengua majoritària o minoritària, ja ho deixaré aquí perquè no tinc més temps, però d'altra banda, perquè el concepte de comunicació que s'utilitza en els textos de la justícia lingüística, de teoria política en general, és un concepte molt, molt simple, és un concepte totalment comunicatiu. O sigui, la comunicació s'entén com a transferència d'informació, és a dir, tu si et pots comunicar amb molta gent del món, no? Si saps anglès una mica, tens moltes més oportunitats perquè representa que et pots comunicar amb molta gent, però en canvi no es té en compte la idea més qualitativa d'efectivitat comunicativa. Potser tu saps parlar una llengua més bé i en la teva vida diària, en la gent del teu entorn proper, aquesta llengua et donarà moltes més oportunitats, no? L'altra qüestió és que la comunicació es dissocia completament de la identitat quan sabem que això no és així. És a dir, la identitat forma part de la mateixa comunicació, no? No te la pots treure, no? I per tant, la teoria política sol menys tenir que en contextos plurilingües la llengua que es tria és rellevant i que les llengües locals poden tenir valor socioeconòmic. I també alguna de les presentacions que hem vist abans anaven per aquí. Ho deixo aquí, m'agradaria en algun moment
poder contribuir a fomentar aquest diàleg i aquesta recerca que crec que seria productiva. Gràcies. Aquestes jornades ens porten gent de molts llocs, no? És una mica són amigues de la casa, no? Del Cruscat, de la SOCS, de l'IEC, és a dir, treballen una mica més aquí. El tema que es parlaran és llengua i procés en temps convulsos en les enquestes del CEO. Crec recordar que a les anteriors jornades ja havíeu fet un altre, no? Un altre estudi. No, és el mateix que anem seguint. Estudi, però volíem diferents... fases històriques. En diferents fases històriques. Per tant, aneu actualitzant, no?, amb el temps aquest estudi. Sí. Bé, doncs, endavant, aquests 10 minuts, i després faríem un debat. Després d'aquesta presentació farem un petit debat. Gràcies. Bé, doncs, com dèiem, doncs, com diu l'Eva, efectivament portem uns anys analitzant les relacions entre llengua i sobiranisme, llengua i independència, llengua i procés sobiranista, amb l'Albert Favà. Ja havíem presentat part d'aquests estudis en jornades anteriors del Cruscat. I avui parlaré doncs, de l'última fase, de la fase que de l'any 15, de l'any 15 fins ara i dels últims mesos. En les enquestes del CEO, que és les que estem treballant aquesta qüestió, hi ha una sèrie de preguntes sobre independència, sobre llengües, sobre lloc de naixement dels individus, de manera que permeten fer una sèrie de correlacions bastant àmplies d'aquesta qüestió. El CEO és el Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat, que va fent unes enquestes periòdiques. Aquestes enquestes, la major part d'elles tenen la denominació de baròmetres i són les més completes. Després hi ha algunes altres que no són tan completes, podríem dir, i tenen altres noms com enquesta de context polític o altres. Aquí ens hem basat en les enquestes baròmetres, que són les més completes. Bé, doncs llavors hem estat treballant aquest tema en diferents moments. Una de les coses que vam veure al començar és que les enquestes que estàvem mirant tenien un cert biaix, com passen moltes, pel que fa al lloc de naixement dels enquestats. De manera que sortien més gent nascuda a Catalunya de la que tocava i per tant és que els resultats no eren adequats amb un tema d'aquest tipus. No? Llavors el que vàrem fer, vam fer una reponderació de les enquestes a fi de fer-les més fiables. Posteriorment, el CEO va anar millorant la qualitat de les enquestes, com ja va esmentar ahir l'Albert Favà, adaptant-les i acostant-les al sistema de treball que fa l'IDESCAT, i a partir de primers del 2017, doncs, les enquestes del CEO ja no han necessitat cap tipus de reponderació. Ara bé, per comparar-les entre elles, com que les de més enrere, doncs, les xifres oficials tenien aquest biaix i les de recents no, doncs hem fet reponderacions de totes les que necessitaven reponderació, de manera que les comparacions que fem són més realistes, diguéssim. No? Llavors, doncs, en primer lloc, doncs, aquí i la que tinc en compte és una pregunta que es fa des de primers del 2015, que la pregunta és: vol que Catalunya esdevingui un estat independent? Llavors la resposta d'aquesta pregunta, aquí veiem la línia blava és el sí en aquesta pregunta i la línia vermella és el no. Veiem aquí que des del principi, de primers del 2015 que es fa fins al juliol del 2017, el no superava el sí, pràcticament. En canvi, a partir dels fets d'octubre, és a dir, els dos baròmetres, un de l'octubre del 2017 i l'altre de l'abril del 2018, recentment, doncs el sí supera el no significativament. Aquí veiem doncs, que hi ha hagut un canvi. Hi ha hagut un canvi i sembla doncs, que aquests temps convulsos que han passat doncs, aquesta tardor i fins ara, doncs, sembla que representen un augment de la voluntat d'independència globalment considerada. Ara bé, llavors, pel que fa al tema que nosaltres analitzem més específicament,
que és el tema de la relació entre la llengua i la identitat. Una manera de medir el grau de correlació entre dues variables és la B de Kramer, que en aquest cas es pot aplicar. Aquí tenim una sèrie de dades de la B de Kramer entre la llengua d'identificació, que és la llengua que respon a la pregunta quina és la seva llengua, i la voluntat d'independència segons la pregunta que hem vist abans. Aquí tenim dades del març del 2015, març del 2016 i tres de diferents moments de l'últim any. Ja amb anteriors versions d'aquesta anàlisi havíem vist que entre l'any 2011 i l'any 2013 havia augmentat clarament aquesta correlació, de manera que la B de Kramer havia pujat. Aquí veiem que aquesta correlació es manté similar fins a primers del 2017, però durant aquest any 2017, d'aquestes grans convulsions, doncs va augmentant aquesta correlació. O sigui, que això vol dir que el fet lingüístic, que la identificació lingüística té més influència sobre la tria de sí o no la independència. Ara bé, llavors trobem que aquí trobem dos elements, hem vist dos elements. Un, que la voluntat d'independència sembla créixer amb aquesta evolució de l'any passat i fins ara. I al mateix temps, el fet lingüístic té més incidència sobre aquesta tria. Com s'explica això? Bé, aquí això és el que intento explicar amb aquest altre gràfic, en el qual doncs, es veu la llengua, és a dir, tenim diferents moments des del març del 2015 fins a l'abril del 2018, en el qual veiem la resposta sí a la pregunta sobre la independència dels diferents grups determinats per la llengua d'identificació. La columna blava són la llengua els de llengua d'identificació català, la columna verda els de llengua d'identificació castellà, i després el vermell són els de llengua d'identificació català-castellà. Què veiem aquí? Veiem que a partir de primers del 2017, com havíem vist abans, doncs hi ha un creixement sostingut fins ara de la resposta sí entre els de llengua d'identificació catalana, que ja era molt majoritària i que esdevé més majoritària i significativament més alta. Ara bé, quan mirem els de llengua d'identificació castellà, veiem que també hi ha un cert creixement més baix, però que és significatiu estadísticament. Per tant, al final, què passa? Com s'explica aquella pregunta que fèiem abans de que hi ha hagut un creixement de la voluntat d'independència i un efecte més gran de la llengua sobre aquesta voluntat? S'explica perquè entre el grup de llengua d'identificació catalana la voluntat d'independència ha crescut més que entre el grup d'identificació castellana, en el qual ha crescut, però poc, i en el qual el grup d'identificació castellana, aquest percentatge de sí, continua sent molt baix. Continua sent baix, però ha crescut. Per tant, hi ha hagut un creixement amb els diferents sectors de la societat. El que passa és que el creixement entre els de llengua i identificació catalana està més alt. Aquí surten també els de llengua d'identificació català-castellà, que és el vermell, però en aquest cas el fet que els subgrups, la submostra sigui petita, no ens donen diferències significatives. Encara que des d'un altre punt de vista que jo he analitzat en relació al vot als partits polítics, sí que es veu també doncs, que entre els de llengua d'identificació català i castellà també augmenta la voluntat d'independència. Bé, això és el que jo volia explicar d'entre diverses coses que fem, doncs aquesta és una de les que surten. No? Bé, molt interessants totes les intervencions, no cal dir-ho. Jo una pregunta des de la meva ignorància, diguem-ho així, amb el món del dret. Hi ha hagut un moment, no sé si ho he captat bé o no, que has comentat que la propietat lingüística ens l'hem carregada, o se l'han carregada. Potser no, no, i després he tingut una altra manera d'entendre-ho a partir
del Dani. No? La qüestió és, quan parlem de propietat lingüística, el que es pot interpretar com una erosió important a la preeminència que se'n deriva? O... El tema és la interpretació que es fa pels tribunals i pel mateix Tribunal Constitucional d'aquell pronunciament. I clar, aquesta interpretació és bastant impredictible a vegades, no? Perquè a vegades diuen que això implica una preferència i per tant no es pot assumir, i en altres vegades diuen que no perquè s'interpreta d'una altra manera. Però sí que el que sí que es constata és que el fet, tot i que es manté, com dic, la llei de política lingüística, on es desprèn, no?, que la llengua pròpia implica que és la llengua de les administracions i en teoria la llengua preferentment utilitzada a Catalunya per l'administració de l'Estat, el fet de que, és a dir, per dir-ho molt ràpid, que el Tribunal Constitucional fa una mica de feina. És a dir, quan té l'ocasió, a partir de la sentència, no, ens va posant límits, no, va creant límits nous, no, el fet de poder desplegar, com nosaltres entenem, aquest concepte de llengua pròpia i tal. Però vull dir, és una mica aquesta idea, però no en si que hagi desaparegut el concepte de propietat, i perdoneu perquè és les presses de voler dir moltes coses en poca estona. És un comentari i una pregunta al Daniel Esquivano. Bé, suposo que tota la gent que ens movem al món del feminisme hem pogut veure, doncs, les diferents posicions que hi ha sobre el tema aquest de l'oficialitat o no a la futura república. No sé si seré fidel, però ho sintetitzaria així. Hi ha algunes persones que pensen que no hi ha d'haver oficialitat, hi ha gent que ho planteja això. Jo, per exemple, crec que amb tot el que ha dit l'Eva i també tu, és molt important que hi hagi oficialitat a la Constitució o a les successives lleis. Després hi ha altres persones que pensen que l'oficialitat ha de ser única del català, que més o menys crec que seria la posició que tu has comentat, no? Després, en cas... I després hi ha un tercer grup que més o menys estarien d'acord en mantenir, grosso modo, el que hi ha ara, és a dir, una doble oficialitat, però asimètrica, a favor del català, més o menys amb el contingut, o fins i tot amb un contingut ampliat de la preferència del català, i reservar, diguem-ne, el castellà simplement el dret individual a poder relacionar-se amb la futura república. I finalment, no sé si hi ha gent que ho diu això, però per algunes declaracions es pot interpretar així, que plantegen que ha d'haver una oficialitat a seques entre el català i el castellà. Primer, més o menys aquest resum que he fet és equànime, és correcte, i d'altra banda he entès que tu, diguem-ne, series partidari de l'opció d'oficialitat única del català. Bé, d'entrada, en tot cas, seria partidari de la doble oficialitat entre el català i l'occità. És a dir, doble oficialitat en les institucions que tenen jurisdicció sobre el conjunt del territori de la hipotètica república, incloent la Generalitat, el Parlament, etc., i després un model territorial d'acord amb el qual cadascuna de les llengües fos oficial a cada territori. El que passa és que, i això també no ho he pogut dir o no he pogut explicar com calia, en realitat això no implica canvis substancials en relació amb el marc jurídico-lingüístic actualment vigent. I això sí que no ho he dit, però és que una de les qüestions és que el concepte de les atribucions que actualment té el concepte de propietat es passarien al concepte d'oficialitat. És a dir, ara es pot dir que el legislador de Catalunya i l'Aran el que ha fet ha estat, ja que s'ha trobat amb el fet extern que és la imposició de l'oficialitat del castellà, ha estat una remodelació, una reconceptualització del concepte d'oficialitat, que és
que té molt poc abast i que a la pràctica només significa doncs, que els ciutadans tenen dret a ser, a utilitzar el castellà i ser-hi correspostos. No? Aleshores, la qüestió és que amb la idea que jo defensaria seria doncs, que les propietats, o sigui, les atribucions que té el concepte de propietat passarien al concepte d'oficialitat, per tant, podrien prescindir del concepte de llengua pròpia perquè ja ho tindria el concepte de llengua oficial. Que per tant, la qual cosa vol dir que la pràctica no implica canvis substancials amb el marc jurídic actualment vigent. I l'única diferència seria que justament els drets lingüístics que actualment corresponen a l'oficialitat ja no, o sigui, es mantindrien, però es mantindrien com a drets extrínsecs a l'oficialitat. I bàsicament, per tant, en fi, no sé, la resta, les propostes que s'han fet, perquè és un de, les coses que jo he llegit a l'entorn d'aquest debat bàsicament són articles de premsa i jo no sé, en fi, tampoc, diguem-ne, una visió articulada d'un règim de doble oficialitat per, o, bé, o de triple oficialitat per a la República de Catalunya i l'Aran, què implicaria, no sé, qui ho defensi, que ho, qui estigui d'acord amb això, que ho expliqui, no sé, en fi, no sé. Grazie, una pregunta. Perdoneu. Okay. Una pregunta per la Villariere. Allora, è straordinario, Vittorio Dell'Aquila e io ci siamo occupati di queste cose e abbiamo detto esattamente le stesse cose che dice lei, lo trovo incredibile. Ne abbiamo anche molto discusso con Van Parijs, che si è molto arrabbiato, quindi sappiate che queste idee fanno arrabbiare Van Parijs, ma lo sa benissimo anche Elvira. E il problema secondo me è secondo quali parametri si giudica l'ingiustizia o la giustizia di una lingua dal punto di vista comunicativo e anche dal punto di vista simbolico. Noi abbiamo tentato di riflettere su qualcuno di questi parametri, se potessimo confrontarli insieme sarebbe davvero una cosa che mi farebbe molto piacere. Grazie. Non so se ho inteso gaire bé la pregunta, em demanes els paràmetres? Secondo quali parametri misuriamo la giustizia o l'ingiustizia linguistica, sia nel caso delle lingue a funzione comunicativa, sia nel caso delle lingue a funzione simbolica? Sì. A veure, les teories de la justícia lingüística tradicionals, el liberalisme tradicional, té en compte sobretot la part comunicativa, la part de la justícia socioeconòmica. Ai, perdó. Sí. I no és fins als anys 90 del segle XX que es comencen a incorporar els paradigmes de la justícia nacional i cultural, és a dir, el valor que té la identitat per la justícia de cara als individus. Llavors, hi ha aquests dos grans paràmetres, encara hi ha teòrics que pensen que la identitat no és substantiva, és a dir, que el principal per la justícia lingüística és que les persones es puguin comunicar i puguin moure's en l'escala social i en el territori, però els especialistes en justícia lingüística tots incorporen aquesta idea de justícia. Llavors, quins paràmetres tenim? D'una banda, promoció socioeconòmica, èxit, mobilitat territorial, que donaria en principi la part de tenir habilitats lingüístiques en una llengua, i d'altra banda, la idea de dignitat i autoestima personal, que està vinculada a la identitat de cadascú i, per tant, el fet que puguis parlar la llengua o les llengües amb les quals et sents identificat. I després, que aquesta és una idea que sobretot ha desenvolupat Philippe Van Parijs, un dels teòrics de la justícia lingüística. I després hi ha una altra idea, que és la que ha desenvolupat Will Kimlicka, que és la idea que tu només pots tenir un context de tria adequat quan estàs en el teu context cultural. Kimlicka parla del context cultural de tria, pensant sobretot, no, en el cas del Quebec,
És a dir, com justifiquem que el Quebec, el francès, és la llengua que és nacional i comuna? No? Doncs perquè és la que dona el context cultural de tria, per relacionar-ho amb aquest concepte liberal de la tria individual. Bàsicament tenim aquests paràmetres. I Joan Soler, Direcció General de Política Lingüística. És una pregunta adreçada a l'Alvira, que ens ha interpel·lat als sociolingüistes sobre el concepte de grup sociolingüístic. A veure, jo crec que el Nacho Sorolla i en Xavier Vila en els seus estudis han parlat de grups sociolingüístics d'una manera bastant clara. Jo crec que no, fora d'això, tampoc ahir mateix va sortir ja la temàtica de la nominalització. Jo no hi posaria noms ni etiquetes a aquests grups, són grups d'usos, etc. Ho dic perquè jo crec que si parléssim de grups en el sentit, per exemple, liberal americà, els hispans, els altres, jo crec que ens equivocaríem molt. El tema, el republicanisme, no s'ha de basar, no s'ha basat mai en temes d'identitats. Per tant, veig una mica perillós, arriscat, parlar de grups en aquest sentit i definir-lo més enllà d'aquest aspecte sociolingüístic, perquè si no, aleshores, vull dir, jo crec que entrem en un moment que no, fins i tot penso que no funcionaria i nosaltres mateixos ens perjudicaríem a tots. Penso que és arriscat parlar en aquests termes de grup, eh? Almenys és la meva reflexió, fora d'aquest concepte més, diguem-ne, de definició i sense posar-hi gaires etiquetes, vaja, tu mateixa també saps. Sí, totalment d'acord, Joan, en la part pràctica, en el nostre context, totalment d'acord amb tu. Jo l'únic que volia dir és que algun concepte, alguna idea de grup necessitem, perquè quan ens movem en la teoria política hi ha molts principis que estan basats o relacionats amb la idea del grup, no? Des del punt de vista de la democràcia i des del punt de vista del liberalisme. Aleshores, d'alguna manera hem de definir això. Jo he defensat durant molts anys que a Catalunya no hi havia grups definits només per la llengua i que això era molt positiu que fos així. No? Ara tinc una mica de dubtes que no pugui ser així en algun moment, no? Però seria un risc per mi, eh? I crec que és el mateix que tu volies dir ara. Però a banda d'això, sí que penso que a l'hora de connectar les teories sociolingüístiques amb les teories polítiques, sí que necessitem alguna mena de concepte. Necessitem identificar quines variables són rellevants. Per exemple, la llengua inicial és rellevant, per mi les capacitats lingüístiques també són rellevants, les possibilitats d'identificar-se amb diferents llengües són rellevants, perquè els paràmetres de la justícia ens porten tant a les habilitats comunicatives com a les identificacions. Només ho deixo aquí, que en el terreny teòric això s'ha de treballar. Sí, no, havia aixecat la mà, però de fet si no hi ha temps no cal. Era només una petita precisió, perquè m'ha interessat molt totes tres comunicacions d'aquest àmbit. Només era la qüestió aquesta de la propietat lingüística que ha anat sortint, que entenc que apareix en els textos legislatius a partir de l'Estatut del 70... Sí. Justament el que és interessant és que no surt a l'Estatut del 31 precisament perquè ja es declarava el català com a la llengua oficial, sí. Però quan les Corts de la República imposen la doble oficialitat, sí. Aleshores... Entenc que per tant que aquesta idea de la propietat és un subterfugi o és un element que s'incorpora per poder marcar algun tipus de diferència entre les dues llengües que són oficials. Només era per curiositat, en altres llocs has parlat també una mica a propòsit del terme oficial, a Europa, quina és la trajectòria que ha tingut aquesta etiqueta de l'oficialitat lingüística, el tema de la propietat lingüística s'ha utilitzat també en altres contextos europeus? Que contesti. Ho dic perquè tu ara, en aquesta hipòtesi d'una futura República Catalana, deies, acabes d'explicar que optaries per deixar de banda el tema de la propietat perquè ja no caldria i utilitzar només l'etiqueta o el concepte d'oficialitat. Però era
una mica saber si és que hi ha també una certa tradició de la qüestió de la propietat lingüística en altres legislacions o no, no ho sé. Amb aquest estudi meu sí que trobaries informació, però a la idea de llengua pròpia o llengua principal normalment s'utilitza per ens subestatals, és a dir, no, per donar una especial protecció a llengües en el marc de, que formen part d'un territori autònom dins un estat. Llavors, per intentar marcar una asimetria entre dues llengües oficials a nivell estatal, s'utilitza el concepte de llengua nacional. Però, una mica el que jo veig una mica en l'estudi, hi ha diferents variables entre nacional i estatal, entre oficial i nacional, però que en alguns casos que a nivell estatal s'utilitza el terme nacional per significar a una de les dues llengües oficials, en els exemples que tenim de dret comparat no serveix perquè aquesta llengua acabi tenint una posició més reforçada. Per exemple, no seria el cas d'Irlanda, o seria el mateix cas de Malta. Bé, a veure, és que la qüestió és si el concepte de llengua nacional li donem, clar, una mica és el que diem, aquests conceptes s'han de veure en relació a un ordenament jurídic i a una realitat sociolingüística. Llavors, és aquí que podem veure com funcionen, però jo pel que he dit realment, aquesta idea de dir, no, posant nacional o posant pròpia, ja podrem fer unes polítiques cap a una. Si has de declarar les dues oficials, és molt complicat, perquè el concepte d'oficialitat en si té molta força, i és el que jo en el meu estudi es diu, té una gran expansivitat. Si declares ja dues llengües oficials a nivell estatal, és difícil poder modular cap a favor de la llengua nacional quan l'altra també és oficial. Això és la conclusió que arribo jo en el meu estudi. I que aquest concepte de propietat i prioritària tal s'utilitza per llengües dins regions, dins un estat, i que a nivell d'estatal seria en tot cas jugar entre nacional i oficial. En els exemples que dono, no sé, per inicial. Sí. No, però, bueno, el fa base, és que com que no he parlat i havia de ser ponent fins i tot, li haurem de donar la paraula. Segur que l'Eva té raó amb tot el que ha comentat sobre el tema llengua nacional, però al cap i a la fi, diguem-ne, el contingut que tu li pots donar o deixar de donar a l'oficialitat, a les dues oficialitats, ja veieu que sóc partidari de la doble oficialitat asimètrica, doncs és el que li dones tu. Encara que a nivell internacional el contingut sigui un altre, home, si li dones un altre aquí, doncs tampoc no passa res. Vull dir, al cap i a la fi, el sistema actual que tenim, que hem anat construint, no?, i això crec que esteu d'acord, hem anat construint nosaltres per diferenciar el català del castellà i en el fons donar al concepte de llengua oficial dos continguts diferents, això ho hem fet. Vull dir, després ha vingut la sentència de l'Estatut, però si no tinguéssim un tribunal constitucional aliè, potser no tindríem aquest problema. Bueno, no sé. Jo ho deixaria així com a reflexió, no? Vull dir, sí. El tema està obert aquest encara. Molt bé, doncs moltes gràcies. Jo crec que aquí fem un canvi de taula. Moltes gràcies a tots. Comencem la segona part d'aquesta... Aquí passa alguna cosa, no? Bé, això s'ha acoblat, oi, una mica? Ara. D'acord, doncs comencem aquesta segona part amb la Maria Ballester, que és professora de Dret Constitucional de la Universitat de les Illes Balears i també membre del Consell Consultiu de les Balears. Doncs, endavant. Gràcies. Moltes gràcies. Sí? No? Sí. Ara? Sí? Ara sí? Bé, moltes gràcies. Vinc a parlar aquí d'una qüestió que ha estat molt polèmica a les Illes Balears i que la polèmica ha ultrapassat les fronteres dels... Sí? No? Ara? Ara se sent millor? Sí. Bé, perdoneu. No, deia que vinc avui a parlar aquí d'una qüestió que ha estat molt polèmica a les Illes Balears, que és el debat sobre la capacitació lingüística del personal estatutari en el servei de salut. Una qüestió en la qual entra en conflicte el que són els drets dels usuaris i els deures lingüístics dels empleats públics.
A les Illes Balears, durant 35 anys d'autonomia política, el règim de la llengua catalana ha passat per diverses etapes d'involució, de millora, i a l'inici de la novena legislatura, en l'aprovació de la recuperació de la redacció original de la llei de normalització lingüística i sobretot també en l'aprovació de la llei 4/2016, que és la llei que estableix el règim de mesures de capacitació lingüística per recuperació dels usos del català en l'àmbit de l'administració, s'adona un nou impuls a l'ús de la llengua pròpia de les illes en l'àmbit social i també institucional. En aquest context, el govern de les Illes Balears aprova el decret 8/2018, que és el decret de capacitació lingüística dels empleats públics en l'àmbit del servei de salut, l'objecte del qual és establir els requisits de coneixement de llengua catalana per a l'accés a les places d'ocupació en el servei de salut, per fer efectiu d'aquesta manera els drets lingüístics dels usuaris del servei de salut. Com vos deia, l'aprovació d'aquesta norma ha generat una enorme polèmica a les Illes Balears i també ha reobert el debat en el conjunt de l'Estat sobre el coneixement de les llengües oficials com a requisit per accedir a la funció pública i les competències també que tenen les comunitats autònomes per determinar la capacitació lingüística. Bé, el reconeixement del pluralisme lingüístic que apareix sustentat en l'article 3 de la Constitució i també en les declaracions d'oficialitat de l'Estatut d'Autonomia, dona pas a l'articulació en cadascuna de les comunitats autònomes que tenen una llengua pròpia que és oficial a la determinació de l'abast i de les conseqüències d'aquesta declaració d'oficialitat. Una d'aquestes conseqüències és el dret dels ciutadans a usar la llengua en tots els àmbits, també en l'àmbit de l'administració. I per això l'administració està obligada a adaptar les seves estructures per capacitar en els seus empleats perquè estiguin en disposició d'atendre adequadament en els ciutadans en la llengua que sigui l'elegida, sempre que sigui oficial, en aquell territori. D'altra banda, les comunitats autònomes també tenen competència per regular l'estatut jurídic dels seus empleats i dins d'aquestes competències estan les que les permeten determinar el requisit de capacitació lingüística per a l'accés a la funció pública. Sorgeix així el contrapunt entre els deures, els drets lingüístics de la ciutadania en general i els deures lingüístics dels empleats públics. Són aquests els paràmetres que marquen aquesta qüestió, que és una de les qüestions més controvertides de la política lingüística d'aquest darrer temps a les Illes Balears, que és precisament l'opció de determinar si el català ha de ser mèrit o requisit per a l'accés a la funció pública. Debat que, a més, és més complex en l'àmbit del servei de salut, atès a la singularitat d'aquest servei, singularitats que depenen també de les l'escassès de professionals i de la necessitat també d'atendre les necessitats assistencials de totes les persones. Bé, complint les disposicions de la llei 4/2016, que és la llei de recuperació dels usos del català en l'àmbit de la funció pública, el govern de la comunitat autònoma se proposa recuperar la normativa que regula la capacitació lingüística. Aquesta normativa ja s'havia aprovat l'any 2009 a les Illes Balears, amb un decret també molt polèmic, que era el que per primera vegada exigia requisit de català per accés a les places del servei públic sanitari. Es repeteix la mateixa situació, la mateixa polèmica, hi ha un malestar molt important per part d'una part de les entitats cíviques en defensa de la unitat de la llengua catalana que veuen que hi ha un perill d'involució en aquests moments perquè se segueixen aprovant resolucions en les quals s'eximei del requisit de català per a l'accés a la funció pública en l'àmbit del servei de salut, precisament en el mateix moment en què s'inicia la tramitació d'aquest decret. La tramitació d'aquest decret és molt llarga i molt complicada, s'inicia el 29 de setembre de 2016, hi ha un debat molt llarg amb el personal afectat, amb la mesa sectorial de sanitat i també amb la comissió de personal i finalment el 13 de març de 2018 aquest projecte del decret del govern es sotmet a dictamen del Consell Consultiu que s'aprova per majoria i en 3 vots particulars. El marc normatiu de decret, per una banda, abasta les normes sobre caràcter lingüístic i també normes sobre funció pública. Encaixen en aquests dos àmbits el que és el marc normatiu del decret.
no cal tornar-hi, el tema de la llei de normalització lingüística ja apunta aquesta qüestió. La llei de règim jurídic de la comunitat autònoma també estableix la qüestió dels usos del català en l'actuació administrativa. La llei de salut de les Illes Balears diu que el Servei de Salut ha d'establir les mesures necessàries per la normalització de l'ús de la llengua catalana en els centres i serveis que en depenen, i en l'àmbit estatal la llei 55/2003 és la que determina que en el procediment de selecció dels membres del personal estatutari del Servei de Salut se podran establir els elements de capacitació lingüística en les comunitats autònomes que tinguin llengua oficial d'acord amb les normes d'aplicació autonòmiques. També la normativa que afecta els empleats públics contempla la possibilitat de que s'estableixin aquest requisit d'accés a la funció pública. En concret, el Real Decret Legislatiu 5/2015 sobre l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic ja contempla aquesta possibilitat que els empleats públics hagin d'acreditar adequadament les capacitats lingüístiques de les llengües oficials. I en l'àmbit de les Illes Balears també la llei de funció pública estableix que la relació amb el lloc de feina i establiran el requisit de català i també l'accés a la funció pública, que és requisit per l'accés a la funció pública, el coneixement de la llengua catalana. Per acabar, també vull mencionar només la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries, que també obliga a l'Estat a articular o que se facilitin les mesures per articular la formació i el reclutament de funcionaris que siguin capaços d'atendre en les llengües minoritàries, en concret en les llengües oficials, a les comunitats autònomes. Bé, entrant de ple en el decret en qüestió, dic que és un decret que des d'un punt de vista tècnic i legislatiu és molt millorable, i dic que sobretot té dues qüestions que són principalment polèmiques. Primera, la que en el decret el que se fa és rebaixar l'exigència de català per al personal del Servei de Salut en relació a el que és el personal de la comunitat autònoma. Això, en certa manera, és entenible si tenim en compte que en el Servei de Salut rebem a les Illes Balears molt de professionals de fora de les Illes Balears i, per tant, en certa manera, se pot entendre que s'estableixi un règim inferior. Per altra banda, la regulació definitiva de com ha quedat l'exigència del requisit de català per a l'accés hem de dir que és molt singular, perquè se diu que totes les persones hagin o no acreditat coneixement de català podran participar en els processos selectius. Se diu que si no se tenen acreditats coneixement de català tindran 2 anys per poder acreditar coneixement de català, i finalment se diu que si finalment hi ha una darrera frase que diu que en cap cas una persona que hagi accedit a la funció pública perdrà la plaça per no haver acreditat el català. Per tant, de la manera que ha quedat redactat el projecte, de qual que podem dir que és més un requisit per a la promoció que no tant un requisit per a l'accés, així com ha quedat regulat definitivament el decret. Bé, només per acabar, un minutet, dic que bé, aquest debat s'ha, diguem, ha ultrapassat les fronteres de les Illes Balears, i que el grup parlamentari de Ciutadans va presentar a la mesa del Congrés dels Diputats una proposició de llei de garantia d'igualtat en l'accés i promoció de l'ocupació pública sense discriminació per motius lingüístics, en la qual el que proposava era una modificació de l'article 56.2 de la llei de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, perquè en aquesta llei, que és bàsica, estatal, se digués que les llengües pròpies mai podran ser, les llengües cooficials, mai podran ser requisit, sinó que en tot cas només podran ser un mèrit. Aquesta iniciativa no va prosperar, i l'únic que volia concloure ja per acabar és que aquesta tensió que s'ha generat novament a les Illes Balears amb ocasió de la discussió d'aquest decret, el que manifesta és que la posició de la llengua pròpia de les Illes Balears es manté en una situació fràgil, en una situació inestable, que depèn massa de les contingències polítiques i ideològiques i dels avatars polítics i de les majories que existeixen a nivell parlamentari. Això és tot i moltes gràcies. Tard del temps. Ara tenim la presentació de Jordi Morales i Gras, que ens parla d'homofília i heterofília lingüística
xarxes massives virtuals, el cas de 3 mobilitzacions independentistes. 10 minuts. Hola, bon dia. Bé, en primer lloc, moltíssimes gràcies a l'organització per deixar-me estar aquí. I moltes gràcies sobretot al Nacho, no? Que és qui em va animar i tot això, no? Em va animar perquè, bueno, jo no vinc pròpiament del món de la sociolingüística, jo sóc sociòleg i avui us presentaré dues coses. Una és una espècie d'espin-off o de projecte d'espin-off de la meva tesi doctoral que té, entenc jo, conseqüències sociolingüístiques importants, i després, en la segona presentació, la següent, que també és meva, sí que és una recerca pròpiament lingüística que, bueno, comparteixen més o menys mètode o metodologia, però són diferents. Comencem per la primera. Molt bé. Això, com deia, parteix de la meva tesi doctoral, és una tesi de sociologia que té aquest títol, no? Sobiranies enredades, la vaig fer a la Universitat del País Basc, i que parteix d'una pregunta radical que, bueno, que em feia jo en aquesta i en altres investigacions anteriors, que és com afecta la quotidianitat digital la formació de les nostres identitats col·lectives, no? En quina mesura, sabent que la identitat és un quelcom relacional, afecta, doncs, el temps que passem consumint passivament internet o fins i tot interaccionant, no? A fòrums, a Facebook, a Twitter, on sigui. Aquesta pregunta radical que anava molt a l'arrel de tot plegat, la vaig haver d'operativitzar una mica, no? I reduir-la amb interès i amb complexitat. I què veiem quan observem comunicacions establertes de Twitter des d'una perspectiva de l'anàlisi de xarxes socials? L'anàlisi de xarxes és una cosa que ja va sortir una mica ahir i que avui vull fer quatre pinzellades. El marc teòric amb el que jo em moc, teoria de xarxes, pròpiament, després també teoria de la identitat, no? De interaccions amb simbòlica estructuralista, i teoria de la identitat social o de l'autocategorització, que són teories pròpiament de psicologia social, Tachfeld, Turner. Em moc també en el debat sociològic d'estructura i agència, que ens trobem pràcticament, doncs, tots els homo sociològicos del segle XX, no? I també recentment la tendència de la sociologia relacional que s'està desenvolupant sobretot a Itàlia i a Nova York. Molt bé, l'estratègia serà exploratòria i inductiva, com són tantes altres estratègies, diguéssim, basades en xarxes socials. Comencem per definir una mica l'anàlisi de xarxes. I he agafat la definició de Linton Friedman, que és un dels, diguem, científics de xarxes més importants, que diu que és un paradigma organitzat d'investigació que neix d'una intuïció estructural, no? Neix de la percepció intuïtiva de que les coses existeixen en tant que estan vinculades. És a dir, que en si mateix no hi ha una existència discreta d'entitats en el món social ni físic, sinó que és el vincle, és la relació, per si dir-ho, la unitat mínima d'anàlisi social. Està basada l'anàlisi de xarxes socials en una extracció sistemàtica d'informació, no podem, diguéssim, anar al tuntun. Utilitzem representacions gràfiques molt abundants, com aquesta que tenim aquí mateix, no? Per representar aquestes relacions entre actors. Jo a la meva tesi utilitzo agents, m'agrada més que actors, però no entraré en aquest debat. I utilitzes models matemàtics i computacionals. Si em permeteu, molt breument, vull ensenyar-vos dos xarxes socials que he sintetitzat abans a l'hora del cafè, que són les, per una banda, les relacions que heu estat mantenint, no? Les persones que heu tuitat aquí amb el hashtag jornades xarxa Cruscat, no? Que veiem, doncs, bueno, uns quants nodes que probablement us hi sentiu, us hi veieu reflectits. Hi ha quatre clústers clarament diferenciats, tots ells tenen una importància equivalent del 20%, no? I podem veure, doncs, certes afinitats i podríem anar veient més cosetes, no? Aquesta mateixa xarxa la podem mirar des d'una perspectiva de quines paraules s'han fet servir i quines són els vincles entre aquestes paraules, no? Aquí he fet servir un algoritme que és el més senzill d'anàlisi de textos, que és la concurrència de paraules. Pues, quantes vegades
la paraula lingüística ha aparegut juntament amb la paraula d'hibridació tantes vegades. Doncs fem una aresta amb aquest pes, no? Aquí podríem aplicar una sèrie d'algoritmes molt més complexos que medeixen la posició a la frase o fins i tot que calculen la importància de temes en diferents textos. Bueno, com deia, és una anècdota que us volia ensenyar, si voleu després tornem i en parlem. Segueixo endavant. El que és important d'això és que una xarxa social, bueno, una xarxa, no té per què ser senzillament relacions entre persones. Podem analitzar relacions entre conceptes, relacions entre països, relacions entre planetes, el que sigui, no? Al final és una expressió que per mi no és metafòrica, és metonímica de com funciona el món. Homofília és una paraulota que sortia en el títol d'aquesta exposició, no? No és exactament el contrari de l'homofòbia, tot i que més o menys, és la tendència dels individus a relacionar-se amb individus que s'assemblen a ells en alguna característica, no? El contrari d'això seria la heterofília. Tradicionalment en xarxes hem detectat homofília de molts tipus en diferents contextos, per exemple en classes de nanos, no sé, preadolescents, és molt comú la homofília per gènere. Es creen grups de gènere, tal. Quan hi ha diversitat lingüística, doncs més o menys és comú la homofília doncs, per lingüística. No? La gent que parla urdu doncs anirà amb els que parlen urdu, els que parlen català amb els que parlen català. Bueno, als Estats Units, lògicament, s'han fet molts estudis de segregació racial, no? I racialització, no? I homofília racial, en aquest cas. Jo aquí el que vull tractar és la homofília lingüística en una sèrie de xarxes. Per fer-ho, ho faré a través d'aquest índex, índex external minus internal, que bàsicament el que mesura és quantes de les relacions en una xarxa s'estableixen entre gent que és igual a tu, depèn de quin criteri utilitzis d'igualtat, o diferent. Quan la majoria de relacions s'estableixen entre iguals, obtindrem un índex de menys 1, no? I tindrem homofília, i quan les relacions s'estableixen entre gent diferent, obtindrem un índex 1, heterofília. El cas empíric. A la meva tesi jo he generalitzat tres mobilitzacions independentistes, dues de catalana, o dues de matriu catalana i una de matriu basca, que són les següents. La primera és la cadena humana de Gure Escudago del 2014. Se'n va fer una el cap de setmana passat, aquesta és la de fa 4 anys. La següent és la via catalana, la B baixa, no, d'aquí de Barcelona, i l'altra és la via lliure del 2015. El que jo vaig analitzar va ser el que es deia a Twitter mentre passaven aquestes manifestacions. No? Hi havia una sèrie de hashtags, no? Almohadilla, dos minutets, val. I el que vaig fer va ser capturar la informació, tots els retuits, totes les mencions, totes les respostes, no? I sintetitzar un graf a través del qual poder-ne treure algunes conclusions. Al final tenim sis xarxes, no? Xarxes de respostes directes, xarxes de retuits, amb diferents pesos i característiques. Al final estem parlant de, bueno, de dades massives o de big data, si voleu. No? Per tant, són sets de dades bastant importants. Se us penjaré a l'Excel segur. Hem de fer servir altres programes. No? I el que ens interessa aquí és veure com s'ha pogut calcular homofilia lingüística. D'entrada, la llengua del tuit s'ha d'inferir, en aquest cas algorítmicament, detectar-la, a veure quina és la llengua que està fent servir el tuit, perquè això és una dada que Twitter no et dona en català, ni en euskera, ni en moltes llengües. No? Aleshores, jo el que vaig fer va ser assignar a cada usuari, a base de les relacions, vaig assignar un atribut, no? És a dir, l'atribut neix de les relacions, en funció de quantes vegades feia servir una llengua. De tal manera, no són categories diguéssim, excloents. Algú pot haver tuitat en català, en anglès i en castellà. No? Aleshores tindrà un índex en funció de quantes vegades ho hagi fet. I el que vaig calcular va ser seguidament quantes o quan algú que parlava català tenia la tendència, en funció de la llengua que es parlés, quan es tenia la tendència de relacionar-te amb gent que parlés la mateixa que tu. En general, la situació és d'homofília, és a dir, si veiem el cas de la cadena humana, totes les llengües, no, en la xarxa de respostes directes es comporten, bueno, hi ha 4 i 3, 4 es comporten de manera homofílica, no, els parlants de català, d'altres llengües, de francès i de gallec, tendiran a parlar entre ells, mentre que els parlant d'anglès, euskera i castellà tendiran a fer-ho amb gent que no parla la seva llengua.
No? És a dir, estem en interaccions entre gent que parla més d'una llengua. A la xarxa de retuits això desapareix, només els parlants d'euskera es comporten de manera heterofílica. Això és degut a que hi havia un hashtag que era Basques Decide, no? Que era un hashtag en anglès i que per tant promociona la homofilia entre anglòfons. Val. Podem després, si voleu, veure alguns altres resultats. Molt resumida més, el que veiem és que l'heterofília, predomina quan les llengües juguen a casa seva, és a dir, hi ha certa intenció estratègica d'anar a parlar amb la persona que no parla la teva llengua, en aquest cas en el context de la promoció de la independència política. Veiem també heterofília en el cas de l'anglès, en termes generals, i veiem que que apareix heterofília en castellà, no? Quan entra l'extrema dreta, en aquest cas a la cadena humana, i es produeix cert debat entre gent que lògicament té pràctiques lingüístiques diferents. Bueno, és una recerca que està encara funcionant i que jo em pregunto algunes coses com si realment la homofília és l'estat natural de les coses, quan i per què apareix l'heterofília i quines diferències substancials hi ha entre l'aparició d'heterofília en llengües dominants i minoritzades. Són coses que entenc que hauríem de poder estudiar i tirar endavant. És una cosa oberta, lògicament. La següent presentació, que també... Sí, bueno, enllacem, eh? Com vulguis, eh? Ara comencem la segona presentació. 10 minuts més. La següent presentació comparteix, diguéssim, mètode en genèric amb l'anterior, no? Perquè també es basa en un estudi fet explorant tuits, no? En aquest cas, és un estudi fet sobre les pràctiques en èuscar a les xarxes socials de l'Ajuntament de Getxo, que és un poble de Biscaia. El projecte s'emmarca dintre del que és la comunitat de pràctiques Jendaurrean Erabili, que té com a objectiu promoure i extendre bones pràctiques al voltant de la comunicació pública en èuscar. És un projecte creat conjuntament per el clúster de sociolingüística i la Universitat del País Basc i on hi participen... podem anar a l'enllaç, però és igual, hi participen diverses entitats, com pot ser l'Atlètic, com pot ser el Guggenheim, com pot ser la Diputació de Guipúscoa, bueno, hi ha una sèrie d'entitats que són part constitutiva de la comunitat de pràctiques, és a dir, que es reuneixen i comparteixen problemes que tenen en la comunicació, en aquest cas de l'euskera, quines solucions han anat trobant i d'alguna manera cataloguen, no?, i exemplifiquen quin tipus de pràctiques poden ser resolutives per... Bueno, compartir coneixement i capitalitzar-lo. Algunes dades molt genèriques sobre el coneixement i l'ús de l'èuscar. Aproximadament el 28,4% de la població, segons dades de l'enquesta sociolingüística, no?, que ahir vau veure potser el tema de les escoltes de carrer que rebaixen una mica aquestes dades, però bueno. Tenim molta diferència entre territoris, si estem parlant del País Basc, si estem parlant de Navarra o si estem parlant de la zona d'Iparralde, del País Basc sota administració francesa. Tenim un increment de parlants de 223.000 els últims 25 anys. És un increment que només ha succeït allà on el basc és oficial. Si no ho és, com en el cas de l'estat francès, ha decrescut. No? I tenim un increment, però molt inferior, de l'ús, no? Només del 3% en els últims 25 anys. I a més, s'ha estancat aquest increment des de fa 10 anys. En resum, és bastant de consens que ara mateix el que és interessant o el que és estratègic és entendre l'ús més enllà del coneixement de l'euskera, quan s'utilitza i quan no. Getxo, que és on s'ha fet aquest estudi, no sé si hi haurà molta gent d'aquí que conegui, però jo penso que amb aquesta foto citareu unes quantes persones. No? Això és el Puente Colgante, no?, que separa la margen izquierda i la margen derecha, i Getxo és aquesta part d'aquí, margen derecha, i bueno, doncs és un poble més aviat benestant, la tercera ciutat més gran de Biscaia, la sisena renta per càpita de la comunitat autònoma del País Basc, i un coneixement de l'euskera lleugerament superior a la mitjana del país, i un alcalde del PNB. El que hem fet aquí ha estat capturar tots els tuits
emesos i rebuts per les següents comptes oficials. Bibigecho, que és la biblioteca, Getxo Gaste, el Consell de Joventut, Getxo Quirola, aquí Getxo Quirolberri, comptes d'esports, Getxo Manga, d'un festival de manga, i Getxo Web, que és la compte oficial de Twitter de l'Ajuntament de Getxo. Bueno, s'han capturat en total uns 8.606 tuits i es distribueixen d'aquesta manera. El que crida més l'atenció és clarament aquest pic lila, no?, que correspon al festival de manga en si mateix de Getxo, que va tenir lloc doncs, el cap de setmana del 8 de novembre del 2015. Com que estàvem escoltant tot el que passava al voltant de roba Getxo Manga, doncs vam capturar aquest pic de comunicació. Aquí tenim unes gràfiques de barres de les llengües més utilitzades pels usuaris oficials i quines són les llengües que, per dir-ho així, retorna la comunitat. No? Veiem que generalment predomina clarament el castellà, tret de Getxo Gaste, un 60-35, i Getxo Web, no?, que hi ha pràcticament paritat, més o menys en la emissió de missatges per part de la corporació. El retorn, en canvi, bueno, és clarament positiu pel castellà, no? Tret d'una excepció molt, molt notable, que és el Consell de Joventut. Getxo Gaste, que aconsegueix d'alguna manera, o que la comunitat retorna més missatges en euskera i fins i tot en anglès, bueno, que els que retorna en castellà. El que era interessant aquí era veure quins aliats específics hi ha en la difusió dels missatges en castellà i en la difusió dels missatges en èuscar per la xarxa. Per què? Doncs, bueno, per poder interactuar més amb aquella gent que potencia l'èuscar, no?, per aconseguir com a mínim una situació com a mínim de paritat, que és en principi el que es persegueix des de l'administració en aquest cas. Aquí el que hem fet ha estat sintetitzar dos grafs, veient les comunicacions entre usuaris i destacar quines són les arestes que uneixen els nodes en castellà i en èuscar. Ho hem fet per cadascuna de les webs, de les comptes de Twitter. Veiem com Getxo Manga és el cas més bèstia, no?, on l'euskera realment és absolutament marginal i que contrasta amb Getxo Gaste, que més o menys la meitat de missatges ho són, no? Manga i joventut al final són dues coses que haurien d'anar bastant alhora, però pel que sigui no és així i hi ha una sèrie d'aliances que potser haurien de cultivar-se. Algunes conclusions. Quan no hi ha un recolzament institucional observable, és a dir, com a mínim paritari castellà-èuscar, les pràctiques comunicatives es duran a terme previsiblement en castellà. Fins i tot quan hi ha aquest recolzament s'observa una tendència cap al castellà com a llengua comunitària, tret de l'excepció, com dèiem, de Getxo Gaste. S'han pogut identificar alguns perfils que entenem que haurien de ser d'interacció prioritària, com dèiem, pel foment, en aquest cas, de l'èuscar en les xarxes oficials de l'Ajuntament de Getxo. Micropolítica lingüística és una paraula que va sortir ahir, no? I bueno, vull pensar que això és una proposta de micropolítica lingüística que es pot arribar a fer, insisteixo, no?, retuitant, mencionant, fent likes a tota aquesta gent que contribueix amb les comptes oficials a potenciar la llengua minoritzada. Ja està. Gràcies. Doncs, Vicent Climent és doctor en ciència política i actualment és investigador sènior del projecte MIME, sobre el qual ens parlarà ara en la seva presentació. Efectivament, gràcies, Elvira. Molts de vosaltres també em coneixeu, treballo a la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat. El que passa que al mateix temps estic acabant el meu postdoctorat al Consorci Europeu de Recerca MIME, com ha dit l'Elvira. Per tant, tot el que digui aquí serà com a investigador postdoctoral en el consorci i no com a membre de la Direcció General de Política Lingüística. Això d'una mica que quedi una mica clar. Bé, com veieu, us presentaré el Consorci Europeu de Recerca sobre Multilingüisme que hi ha actualment finançat per la Comissió Europea.
És un projecte de 5 anys, un projecte que va començar l'any 2014 i que acaba enguany, 2018. Està liderat per la Universitat de Ginebra, per François Gren. Tot això, aprofito, faig un parèntesi, veig que esteu lliurant la informació. Tot el que us estic dient ara, ho teniu, com que només tinc 10 minuts, ho teniu molt més treballat al document que us he passat. Com deia, és un projecte de 5 anys, són 8 milions d'euros, és el projecte, cal dir, més important quant a diners, hem de dir, que la Comissió Europea ha finançat mai en matèria de multilingüisme, i són 22 universitats d'arreu d'Europa. He posat, vegeu el dossier, perquè al darrere, l'últim full del dossier, doncs, apareixen totes les universitats. Quin és l'objectiu principal del consorci? Aquí teniu a la pantalla teniu tres preguntes en anglès i després en català. La primera és la definició i l'observació de les tendències socials relacionades amb les llengües. La segona seria quina és la tensió, l'anàlisi de la tensió entre la globalització i la promoció de les llengües pròpies. I la tercera és l'anàlisi de la gestió de les polítiques públiques en matèria de multilingüisme. El projecte té quatre pilars o quatre principis centrals, que són els que veieu també a la pantalla. El primer és el que deia abans l'Elvira i que jo també reivindico, la interdisciplinarietat, i ara parlarem de quines disciplines hi apareixen. Un enfocament micro, meso i macro. El tercer pilar seria l'anàlisi del disseny de les polítiques públiques. I finalment la implicació dels partprenents, o el que es diu en anglès els stakeholders. Passem a la primera part, la interdisciplinaritat. Hi ha 10 disciplines diferents, des de la ciència política, filosofia, sociolingüística, estudis de traducció, aquí em falta una i, com veieu, sociologia, educació, economia, geografia, dret i psicologia, és a dir, des d'aquestes 22 universitats han enfocat el tema del multilingüisme des d'una d'aquestes disciplines. Els nivells d'anàlisi, com deien, en són tres, a nivell micro, l'anàlisi de les individus i la construcció d'identitats multilingües, el nivell més o l'àmbit públic o privat a nivell mig, per exemple, les llengües a les universitats o les empreses mitjanes, i a nivell macro també l'anàlisi de les grans tendències lingüístiques poblacionals, des del punt de vista de la sociologia, polítiques lingüístiques estatals o també dels organismes internacionals. Passem a la tercera part, l'anàlisi del disseny de les polítiques lingüístiques. La idea principal ha estat la identificació de quines són les tendències actuals en la gestió del multilingüisme en l'àmbit públic, a tots els nivells, ciutats, regions, estats i l'àmbit internacional. També estem analitzant les narratives i les ideologies lingüístiques que hi ha actualment sobre el multilingüisme i també l'enfocament sobre el que en anglès es diuen els language skills, les competències lingüístiques i què hi ha al darrere d'aquest terme que tant s'utilitza en anglès, language skills. Finalment, la implicació constant dels stakeholders, els contactes permanents amb els diferents actors implicats. Cada any hem fet des del 2014 fins a l'actualitat una reunió amb governs, amb universitats per veure quina és la gestió del multilingüisme i tenim un enfocament eminentment pràctic, és com es diu en anglès, en policy oriented. Aquí teniu una mica el gràfic que veieu a la pantalla, és com casem els dos termes que enfoquen o que defineixen el consorci. La mobilitat, que teniu l'eix de més avall, de la dreta, i la inclusió, és a dir, cada vegada més es parla de l'aprenentatge de llengües, l'aprenentatge de l'anglès, perquè siguem mòbils, per la competitivitat, per l'ocupabilitat, però al mateix temps n'hi ha una altra tendència en la protecció i la promoció de les llengües pròpies, llengües minoritàries, en perill, etc. Per tant, aquí veieu idealment seria com casem aquestes dues necessitats que tenim actualment. Hi ha una tensió entre que algunes polítiques lingüístiques tendeixen més a la mobilitat, mentre que d'altres tendeixen més a la promoció i la protecció de les llengües pròpies. La idea és treballar per veure quines recomanacions fem a la Comissió Europea, a les institucions europees, perquè hi hagi una política lingüística equitativa. Concretament, la implicació, quin paper té la llengua catalana? Hi ha
una universitat catalana, Universitat Rovira i Virgili, que parla de les polítiques educatives, i la Universitat d'Augsburg d'Alemanya, que és la meva, que des de la politologia és com enfoquem l'anàlisi. L'anàlisi des del meu vessant, la unitat d'anàlisi, són les ciutats. Fem una comparativa de diferents ciutats amb el que anomenem la diversitat complexa. Hem agafat ciutats com aquí les teniu, Barcelona, Brussel·les, Luxemburg i Riga, perquè abans és a dir, ja existia un bilingüisme oficial, en el nostre cas català i castellà, i com la immigració ha aportat o què ha aportat als nous debats en matèria de gestió del multilingüisme. Principals resultats que ens hem trobat. Les llengües de la immigració, al nostre cas, el cas de Barcelona, només apareixen en el debat acadèmic i no en el debat de les polítiques públiques de ciutats. Hi ha una forta presència de l'anglès, sobretot al món acadèmic i al món del turisme, que és una tendència generalitzada també arreu del món. He utilitzat la paraula enquistament, continuem veient un enquistament dels debats català-castellà, castellà-català, també en l'àmbit local, provinent de les tensions lingüístiques de l'àmbit català, i les llengües de l'emigració a la ciutat de Barcelona és gairebé un 17%, són inexistents en el debat públic. Un minut més, menys, 30 segons, els resultats del projecte MIME en general. 19 de juny anem a Brussel·les a presentar a la Comissió Europea totes les disciplines que us he esmentat anteriorment, inclosa la meva, i també el 19 de juny publiquem un vademecum sobre les polítiques lingüístiques amb recomanacions a les institucions europees sobre com gestionar de manera equitativa el multilingüisme. Hi haurà 72 entrades o 72 temàtiques i serà per primera vegada, o creiem que és, una eina innovadora per als professionals en la gestió i la planificació lingüístiques. Moltes gràcies. Hem tornat a avançar 3 minutets. Ara pots quedar-te aquí perquè farem el debat d'aquesta última part. És a dir, sí, Maria i Sergi. Ai, no, Jordi. Dic Sergi com a l'altre. Sí, doncs, vine. Perfecte. Bé, hi ha alguna pregunta? Miquel Àngel? Bé, també enhorabona a tots els intervinents, molt, molt interessants les comunicacions. Alguna fins i tot per a mi molt sorprenent, tal com les has plantejat. Bé, jo la meva pregunta anava cap a l'àmbit balear. I una reflexió d'una banda sobre la qüestió del requisit lingüístic, no? Com n'és de fonamental el requisit lingüístic en les polítiques lingüístiques per tal de fer necessària la llengua, això és fonamental, no? Però com ens n'adonem que no tenim una capacitat de gestió suficient encara de poder per poder implementar allò que veritablement ens convindria, no? Jo estic molt d'acord amb la modulació, tota la millor política lingüística és aquella que es pot aplicar, en definitiva, aquest és un principi important, que és a la base, de vegades, de, com és el cas de les Illes Balears, jo crec, que des de l'any 1999 hi ha un canvi de gestors, de lideratges polítics, amb la llengua com a ariet, com un dels ariets, però un ariet molt important, no, en els debats públics. Jo em pregunto, a veure, si ara que tenim a les Illes un poder, en principi, diguem, en l'àmbit de les actituds, absolutament partidari de la normalització lingüística, de la rehabilitació de la llengua, quan ens trobem amb comportaments com és l'aprovació, diguem-ne, d'un requisit en aquest cas tan, per a mi, tan lax, actituds i comportaments no acaben de casar molt bé. La pregunta és, només podia ser d'aquesta manera? Jo crec que només podia... Se sent? Sí?
Bueno, un dels punts principals del pacte de governabilitat d'aquesta legislatura, que és un que se conforma amb un govern d'esquerra nacionalista, era precisament la recuperació dels usos i de lingüístics a l'àmbit de l'administració pública, perquè efectivament a Balears vivim un moments, hem viscut etapes en què hi ha hagut un progrés en la promoció i de la oficialitat, però d'altres en què hi ha hagut una involució total, veníem d'una legislatura en què s'havien rebaixat completament tots els plantejaments. Per tant, les primeres mesures que se van adoptar a nivell del pacte de governabilitat i fins i tot a nivell legislatiu eren recuperar el marc jurídic del català. Se va recuperar la redacció original de la llei de normalització lingüística i se va aprovar aquesta llei, la llei 4/2016. Una llei en la que efectivament el requisit del català era per tothom, per tots els funcionaris, tant de l'administració en general com també del servei de salut, i un requisit que eren superiors. Però què passa? Que a l'hora de la realitat i quan s'han de convocar les oposicions per a l'accés, que se troba el govern? Se troba amb un sector completament en contra, que és el sector sanitari. I el govern de les Illes Balears va tenir moltíssimes dificultats perquè efectivament els socis de més, dels partits nacionalistes, diguem, es van oposar completament a que el requisit fos tan lax. De fet, no ho era tant. Només, és dir, en el principi només era una moratòria de 2 anys, després finalment inclús se va flexibilitzar molt més. I hi va haver una tensió molt important entre els dos socis de govern, fins al punt de que pràcticament se va rompre l'acord de governabilitat. Al final, és que crec que era l'única manera possible de treure endavant el decret, perquè tenim davant un sector molt potent, que és el sector sanitari. Una vaga del sector sanitari a les Illes Balears hagués produït uns danys col·laterals importantíssims i el govern va tirar endavant aquesta normativa, que jo crec que l'han d'entendre en el context de que és un pas més, molt petit, però és un pas. Un pas en què a poc anem sensibilitzant també aquest sector i que entengués que és molt necessari també complir amb aquestes normes per facilitar una convivència més harmònica entre tots els ciutadans. Però jo crec que era l'única manera. Aquí a Catalunya això potser ens pot quedar lluny, però hem de tenir en compte que pel que fa al sector de sanitat, les dades de l'EUL, per exemple, ens ho indiquen, que han baixat baixen els índexs d'ús del català, és a dir, l'aprovació a la sanitat ha baixat molt, i l'experiència directa que molta gent explica és que hi ha molts metges doncs, que fins i tot a vegades no t'entenen. No? Clar, aquí jo he de dir què és més important, que un metge t'entengui i pugui parlar amb tu o més coses, no? Però el que no podem fer és deixar-ho passar, això. Vull dir, perquè et diuen, suposo que el mateix que has comentat tu, que hi ha molts MIRs que venen aquí, que són de fora, etc. Però el que no podem fer és dir, mira, doncs mala sort, no? I viure en un món una mica així com si fos un miratge, no? Bé, no, jo crec que la idea per part del govern de les Illes Balears quan es va impulsar aquest decret era donar una passa, crec que la seva voluntat inicial era donar una passa molt més ferma, però se van trobar amb una situació molt hostil, és la veritat. Va ser, diguem, la negociació que es va produir en l'àmbit de representants sindicals i jo crec que el govern està molt sensibilitzat, però també era una situació molt complicada abordar segons quin tipus de conflicte en el sector sanitari a les Illes Balears, en què moltíssims professionals venen de fora de les Illes Balears i que no compleixen amb el requisit. Però la idea és que en el decret també hi ha una sèrie de disposicions per implantar un pla de sensibilització, cursos, un pla d'acollida per als professionals que venen de fora i anem a veure com se van donant aquestes passes per anar a poc sensibilitzant també aquest sector. Gràcies.
grazie. Solo una piccola aggiunta a quello che ha detto molto bene Vicente sul progetto MIME. Io sono responsabile di due working package dentro questo progetto sull'educazione non formale e sull'educazione informale. All'interno di questo abbiamo condotto delle interessantissime ricerche ad Andorra, lo dico perché il dominio catalano è coinvolto in questa cosa, e abbiamo fatto delle approfondite ricerche ad Andorra sulla comunità portoghese, in cerca della loro, all'interno del working page che io dirigo, alla ricerca dell'eventuale strategia di lingua receptiva dei portoghesi ad Andorra. Se qualcuno è interessato a questa cosa, che dice anche molto sulla posizione del catalano a Andorra, mi scriva, io sarò felice di mandargli i risultati. Grazie. Grazie. C'è un rappresentante della comunità di Andorra, forse puoi parlare con lei. È qui. Ok, perfetto, grazie. Jo tenia un comentari. Jordi Morales, vull dir, canviant de tema de dret lingüístic, més en les qüestions que ha comentat de politologia, però també sobretot en la qüestió que has comentat de l'homofília. Si no hi entes malament, el que acabes concloent és que els catalanoparlants es interaccionen més entre catalanoparlants, els castellanoparlants més en castellanoparlants, els parlants d'euskera també entre ells. Hi ha homofília entre els parlants de les llengües. I una mica els resultats que tenia jo amb alumnes que van a la mateixa aula, la qüestió sociolingüística no és massa rellevant a l'hora de decidir com se fan els grups dintre de la classe, és a dir, els nois van en els nois, les noies en les noies, però la qüestió sociolingüística apareix com a rellevant, però quan li poses la qüestió, per exemple, d'autoctonia, és molt més rellevant la qüestió de l'autoctonia, és a dir, els autòctons se relacionen amb autòctons i els que no són autòctons estan a la perifèria d'aquestes interaccions. I la meva pregunta era, quan catalanoparlants interactuen més en catalanoparlants i castellanoparlants interactuen més en castellanoparlants, a banda que això és Twitter i per tant el món real pot funcionar d'una, món real o món físic pot funcionar d'una altra manera, poden haver altres factors que expliquen per què els catalanoparlants interaccionen més en catalanoparlants, com per exemple compartides o altres qüestions que poden explicar aquest comportament homofílic per llengua. En el cas de l'anàlisi de xarxes massives i virtuals, jo intueixo que el tema és fonamental. Ara mateix, doncs, amb el Mundial de Rússia, si analitzem les interaccions entre gent que parla diferents idiomes, probablement creixin, no? És a dir, bueno, es trobarà gent celebrant gols i victòries i derrotes a diferents països, no? I s'intercanviaran o igual i fins i tot s'insultaran. L'insult al final és una gran font d'heterofília a internet. A mi el que m'agradaria saber és, bueno, hi ha dues coses. Per una banda, l'independentisme en si mateix, quan fa usos heterofílics? És a dir, jo que la conclusió a la que arribo és que és estratègic. És a dir, jo el que vull és convèncer aquesta persona que parla castellà i per tant parlaré castellà per convèncer-la. No? Això es veu més en el cas de l'euskera, potser per una qüestió de que és més complicat que algú que no parla euskera t'entengui, no, que en català. Ara bé, en quins temes, quan parlem de quins temes ens comportem d'una manera telofílica o homofílica, seria una gran cosa. Després tenim un altre problema, que és que en contextos de datasets massius, nosaltres no sabem ni l'etnicitat ni el gènere, tan sols, no sabem pràcticament res dels nodes. És a dir, tot el que podem averiguar és allò que podem inferir, no?, mitjançant procediments d'intel·ligència artificial o més modestos com el que he fet aquí, no?, senzillament la llengua. I clar, una població cautiva, no?, captiva, que és estudiants i tal, és molt fàcil, entre cometes, saber quines són les qüestions estructurals que orienten la conducta, que és una mica més complicat. Però el camp està obert i s'hi poden fer moltes cosetes. Sobre aquesta mateixa qüestió, el tema de l'homofília, clar, polaritzat en aquest context de manifestacions, de mobilitzacions, que tot implicacions polítiques, etc. Però, de fet, hi ha experts que quan parlen d'internet diuen que l'única frontera que hi ha a internet són les llengües, justament. Per tant, el natural seria l'homofília, no?
L'homofília és un... L'homofília lingüística és, en qualsevol cas, un patró de comportament molt important a internet. Però hi ha moments en què això es trenca. Clar, però és el patró natural o més habitual, entenc, dedueixo del que dius, que és aquest. Clar, en canvi l'argumentació, no argumentació, sinó, potser interpreto jo, el to general del que tu deies era, ostres, aquí s'està reflectint molta homofília. Entens el que vull dir? Quan potser és el que és natural, és a dir, quan en un lloc es troba la gent, doncs la gent es comuniquen lingüísticament, però de moltes altres maneres, visualment, entren tots aquests factors que deia ell, que la gent s'agrupa, que sé, per gènere, per 50.000 coses, no? Per actituds, per gustos, perquè miren la mateixa, el mateix dibuix que hi ha a la paret, el que sigui, no? En canvi, a internet l'únic que hi ha, i sobretot en xarxes socials, és la llengua. A vegades hi poseu a gent un dibuix, però per tant s'entén que el més natural és que les converses tendeixin a l'homofília, no? Bé, jo entenc que no té per què. És a dir, sí que és cert que amb les converses que jo he analitzat es compleix un patró, que és que com més petit és el grup, més segura és la tendència cap a l'homofília. Per exemple, doncs els parlants de gallec que van participar a la B baixa parlaven entre ells. No, i els catalanoparlants que van posar-se a la cadena humana doncs també més o menys parlaven entre ells. Ara bé, diguéssim, els que jugaven a casa, no? Bascoparlants en el cas de la cadena humana, catalanoparlants en el cas de les manifestacions sobiranistes, no es comportaven així, és a dir, establien vincles significativament, més vincles amb gent que parlava diferent que no amb gent que parlava igual. I això era així, vull dir, no és que no hi hagués, vull dir, hi havia alguns casos en què l'índex tendia a zero, no? Entre menys 1 i 1, si anem a 0, vol dir que no hi ha cap filia, ni homo ni hetero, que estigui orientant el comportament. Però és que no era així, insisteixo, era heterofilia, és a dir, preferència a comunicar-nos amb gent que té pràctiques comunicatives diferents. I això s'ha observat tant en el cas de l'euskera, en la seva manifestació, com en el català, en les d'aquí. Jo ho atribueixo a usos estratègics de la llengua. Ara bé, podrien haver-hi altres hipòtesis i es podrien tastar models experimentals amb relativa facilitat per veure per on van els trets. Jo aprofito a fer una pregunta mini. Quan has dit la qüestió de la heterofília i està relacionada amb l'insult o amb el convèncer, és a dir, quan hi ha comportaments heterofílics, que intento parlo amb algú que no parla la meva llengua tant com jo, és per qüestions de que s'estaven insultant o és per qüestions de que s'estaven intentant convèncer uns als altres? En el cas de, és a dir, ens trobem amb l'anomalia, entre cometes, que en la xarxa de respostes directes, no en la xarxa de retuits, sinó quan la gent parla responent-se, hi havia grups de castellanoparlants o de castellanopracticants a la xarxa de Gurescu Dago, de la mobilització basca, que tenien preferència per parlar amb gent que no fos castellanopracticant majoritària. Això és degut a que va haver-hi una sèrie d'atacs d'ultradreta a la manifestació que van ser respostos. Aleshores, gent que parlava euskera i gent que parlava doncs van començar a insultar mútuament. Clar, l'insult, que és molt, molt habitual, és una font de heterofília. El que passa és que no és una font desitjable de heterofília, almenys des d'un punt de vista de qui organitza la comunicació. O sí, però jo aquí no m'hi fico. Però és una font de heterofília. Bé, doncs, agraeixo molt als ponents l'interès de les presentacions i també la seva disciplina amb el temps.